Molt bé, doncs molt bon dia a tots i totes. Estem irradiants d'alegria i satisfacció per la quantitat de persones que s'han inscrit a aquesta sessió virtual sobre transició energètica a la indústria, comunitats energètiques i industrials. Avui, o sigui, aquesta sessió estava pensada doncs, en marc de l'estratègia que té l'Ajuntament en anar acompanyant el sector empresarial de Sant Feliu en la transició energètica. I veient com està la situació actual, doncs, cada cop es veu més necessari, no? que hi hagi, sobretot, formació, informació, debat i veure quines són les millors passes per poder participar d'aquesta transició energètica de la millor manera possible. Des de l'Ajuntament doncs, hem estat tots aquests anys en sintonia amb el sector empresarial de Sant Feliu, doncs, impulsant diferents projectes, sessions virtuals i una línia estratègica en aquest sentit, també en l'àrea d'energia. I avui doncs, ens reunim avui aquí virtualment per veure què és això de les comunitats energètiques, perquè ens estan arribant també moltes preguntes, moltes demandes, i veure i posar una mica d'ordre, perquè com que arriba informació de tot arreu, és important que la ordenem, ens sentem, la intentem digerir de la millor manera possible i d'aquesta manera puguem veure quins són els passos i quina hauria de ser l'organització òptima per poder avançar d'una forma més còmoda, més ordenada, més acompanyada dels diferents actors que participen de la transició energètica i, sobretot, locals. D'aquesta manera, avui farem una sessió que tindrà dos parts. La primera part la centrarem en context jurídic, no? Mirarem cap a... O sigui, d'on sorgeix el concepte aquest de comunitat energètica, que són les comunitats energètiques, i ordenar doncs, els diferents conceptes, figures jurídiques que han anat apareixent. Per això, avui tindrem la Júlia Prats, de l'IDMA, que és, bueno, és una referent. Nosaltres la vam conèixer arrel també d'una sessió que va organitzar el clúster d'eficiència energètica. Allà va fer una ponència esplèndida. Us recomanem que busqueu aquesta sessió perquè la Júlia en aquella sessió doncs, va posar bastants... va ordenar-ho tot i es va entendre perfectament i d'aquesta manera també va presentar una de les guies que va fer l'IDMA sobre comunitats energètiques. Us animem a que la busqueu, després passarem l'enllaç, però veureu que allà doncs, ens ajuda molt a entendre d'on ve això de les comunitats energètiques. I també dins de la primera part... bon dia, Júlia. Ara... I també tindrem en Juan de l'IDAE. Juan Jesús Domínguez és el cap... està dins de l'àrea de comunitats energètiques, dins de l'IDAE, impulsant... dins de l'àrea, l'àmbit comunicació i digitalització del sector elèctric. Llavors, Juan, per què l'hem volgut convidar avui aquí? Doncs perquè ens pugui explicar també el tema dels ajuts, el CE Implementa, i farem un breu repàs de les primeres edicions i com tots sabrem, ara ja s'estan obrint la convocatòria 3 o 4, i també podrem preguntar i veure doncs, en què consisteixen. I llavors, sense més preàmbuls, passem ja doncs, a la primera presentació. Júlia, si quieres, adelante. Vale, muchas gracias, Roger. Bueno, pues me presento rápidamente. Me llamo Júlia Prats Veiga, soy abogada en el Instituto Internacional de Derecho y Medio Ambiente y me ocupo fundamentalmente de los temas relacionados con sistema y mercado energético. Dar las gracias también al Ayuntamiento por invitarme a esta jornada que coincide en que está muy bien organizada, es muy interesante.
Y bueno, sin más, bueno, al ser la primera ponente me toca un poco explicaros de qué son estas comunidades energéticas, en qué contexto surgen, cuál es su finalidad. Comentaremos también brevemente su regulación y veremos cuáles son los vehículos jurídicos más interesantes disponibles en el ordenamiento jurídico para constituir estas comunidades energéticas. Vale, voy a compartir mi presentación que ayuda un poco a seguir el tema. ¿Lo veis bien? ¿Entiendo? ¿Sí? ¿Confirmáis? ¿Así? ¿Vale? Bien. Bueno, pues empezando un poco por ver de dónde viene el concepto de comunidades energéticas, hay que decir que para dar cumplimiento al Acuerdo de París, que se adopta en el año 2015 por la COP21 del Convenio Marco de Naciones Unidas para el Cambio Climático, la Unión Europea presenta en el año 2016 lo que se llama el paquete de invierno, que es integrado en una serie de reglamentos y directivas que aportan novedades en temas como eficiencia energética, energías renovables, diseño de mercado eléctrico, seguridad de suministro, por ejemplo, también gobernanza en el ámbito energético. Con todo ello se inicia lo que se conoce como transición energética, que supone una transformación profunda del sistema energético cuya finalidad última pues, es lograr la electrificación de la economía y su completa descarbonización. Para orientar este proceso, la Unión Europea marca una serie de premisas fundamentales dentro de las cuales está la de situar a los ciudadanos en el centro. ¿Y esto cómo lo hace? Pues la Unión Europea pone en marcha una serie de soluciones novedosas que van desde soluciones pues, más sencillas, como puede ser el autoconsumo, a otras más complejas, como puede ser la agregación de demanda o las comunidades energéticas. Por tanto, estas comunidades energéticas son instrumentos jurídicos que van a permitir a la ciudadanía participar en el sector energético y favorecer la transformación del mismo. Es importante diferenciarlas del autoconsumo, es un error que se comete muchas veces, porque el autoconsumo es tan solo una de las tantas actividades que pueden realizar las comunidades energéticas. Lo que pasa es que bueno, es la más común a día de hoy, pero eso se confunde. Comentar también que antes de que estas comunidades energéticas fueran reguladas por la Unión Europea, ya eran una realidad en otros países, tanto en la Unión Europea como en Alemania e Inglaterra, como fuera de ella como Japón o Australia. Bien, analizamos ahora cómo impactan estas comunidades energéticas en el sistema energético. Bien, el sistema energético es un sector regulado, lo que quiere decir que frente a actividades económicas totalmente liberalizadas se trata de un área sometida a normas, requisitos y las exigencias impuestas por los poderes públicos. Entre otras cuestiones, lo que determina la normativa reguladora del sector energético es quiénes pueden operar en su marco. Tradicionalmente han sido operadores los productores que generan energía, el transportista y los distribuidores que transportan la energía producida en los centros de producción a los centros de consumo y las comercializadoras que son quienes compran la energía a los productores y la venden a los consumidores finales. Por tanto, la ciudadanía se ha limitado hasta la fecha a una participación pasiva, consistente, ¿no?, en el mero consumo de energía. De esta manera, la regulación de las comunidades energéticas permite a los ciudadanos participar de forma activa en el sistema eléctrico. La Unión Europea regula dos tipos de comunidades energéticas, como son las comunidades de energía renovables y las comunidades ciudadanas de energía. Tienen en común que las dos son actores dentro del sistema eléctrico y permiten a los ciudadanos realizar actividades que antes no estaban a su alcance, como es producir, consumir, compartir, vender o distribuir energía. En cuanto a cómo se diferencian y por qué, pues bien, las comunidades de energía renovable están previstas para la realización de proyectos de cualquier naturaleza, eléctrico, térmico, transporte, siempre que su origen sea renovable, mientras que las comunidades ciudadanas de energía permiten realizar cualquier tipo de proyecto, pero dentro de lo que es únicamente el sector eléctrico. A través de estas comunidades energéticas y otras medidas como el autoconsumo, por ejemplo, pasamos de un sistema en el que el flujo de la energía es unidireccional, pues va de los centros de consumo de producción grandes a centros de producción grandes a centros de consumo, y pasamos a un sistema en el que el flujo de la energía es bidireccional, pues pasa de centros de consumo, la electricidad se transporta de centros de producción grandes y pequeños a centros de consumo y de centros de consumo sedentarios a otros centros de consumo. Bien, seguimos ahora viendo por qué se regulan las comunidades energéticas. Pues bien, a mi juicio son instrumentos verdaderamente esenciales para que pueda tener lugar la transición energética y para el funcionamiento del futuro sistema eléctrico al que nos dirigimos, que estará basado completamente 100% en energías renovables. ¿Por qué? Pues en el medio, o sea, en el corto plazo, favorecen la disponibilidad de recursos financieros para la construcción y puesta en marcha de instalaciones de producción de energía renovable, favorecen también el paso a un sistema eléctrico centralizado, un sistema descentralizado, en el que prima
la energía distribuida acercando a los centros de producción a los centros de consumo. Esto permite reducir las pérdidas de electricidad a lo largo de ese transporte de energía de centros de producción a centros de consumo, mejorando la eficiencia del sistema. En el medio plazo aportarán flexibilidad y facilitarán la operación de un sistema que se convierte en más complejo. Efectivamente, pasamos de un sistema basado en energías fósiles, que son energías gestionables, que quiere decir que podemos decidir cuándo las ponemos en marcha, a un sistema basado en energías renovables que se califican de ingestionables, puesto que no decidimos cuándo sopla el viento ni cuándo brilla el sol. Es decir, mientras que antes, ahora mismo o hasta ahora, la oferta de energía va a ser capaz de adaptarse o ha sido capaz de adaptarse a nuestra demanda, ahora seremos los consumidores quienes tendremos que adaptarnos a la energía que esté disponible en el sistema en cada momento. Y finalmente, por supuesto, ayudan a reducir la dependencia energética exterior, pues están vinculadas a la puesta en marcha de proyectos en territorio español. Por otro lado, y no menos importante, son fundamentales para la democratización del sector energético y empoderamiento de la ciudadanía. Desde mi perspectiva, la transición energética no puede limitarse a una mera sustitución de tecnologías, debe ir más allá y debe suponer también un cambio en la relación existente entre ciudadanos y energía. Primero, favorecen la toma de conciencia por la ciudadanía sobre la necesidad de cambiar el sistema energético en general y los ámbitos de consumo en particular. Permite avanzar hacia la soberanía energética en un sector tradicionalmente organizado en forma de oligopolio. Fomentan un cambio en el enfoque del sector energético, pues ya no se trata tan solo de producir energía y consumirla a un precio, sino que son actividades que además deben generar beneficios ambientales, sociales, económicos, ya sea en el ámbito local, ya sea para sus socios, y refuerzan el concepto de economía social y, no menos importante en los tiempos que vivimos, reducen la factura energética a los consumidores finales y con ello facilitan el acceso universal a la energía, así como pueden convertirse en instrumentos fundamentales de lucha contra la pobreza energética. Analizamos ahora con cierto... Bueno, perdón. Nos preguntamos ahora dónde están reguladas las comunidades energéticas en el ordenamiento jurídico nacional. Bueno, pues hay un incumplimiento por parte de España, su obligación de transponer estas figuras jurídicas en plazo al ordenamiento jurídico español. En el caso de las comunidades de energía renovable hay una transposición parcial, puesto que únicamente se ha irregulado, se ha introducido en la ley del sector eléctrico su definición. La fecha límite para esta transposición era el 30 de junio del año 2019, o sea que vamos con mucho retraso, y queda pendiente el desarrollo de su régimen jurídico integrado de actividades, derechos, obligaciones y marco facilitador que la Unión Europea impone a los Estados miembros para que lo desarrollen. En el caso de las comunidades ciudadanas de energía, la transposición debía haberse hecho más tardar el 31 de diciembre del año 2020 y no hay absolutamente nada hecho en relación con estas figuras jurídicas. Esto no obstante, ha habido un compromiso reciente por parte del Gobierno español que ha anunciado que aprobará un Real Decreto que transpone completamente el régimen jurídico de estas figuras jurídicas antes del 31 de diciembre de este año. ¿Podrían haber sufrido las comunidades autónomas la falta de regulación? No, la verdad es que el Estado tiene competencia exclusiva en la fijación de las bases del sector, lo que integra, entre otras cuestiones, la fijación de la estructura y organización interna y la fijación de las funciones y actividades de los sujetos económicos que intervienen en el sector. En el ámbito europeo hay países más avanzados, pero no es la regla general. La verdad es que hay cierta lentitud generalizada en la transposición de estas comunidades energéticas. Interesante saber que la Comisión Europea ha puesto en marcha un repositorio de comunidades energéticas este mismo año que facilita el seguimiento de las comunidades energéticas que se van poniendo en marcha en los Estados miembros. Ahora sí, nos centramos en analizar brevemente pues la regulación europea de estas comunidades energéticas, que para empezar establece su definición. Bueno, pues las define tanto las comunidades de energía renovable como las comunidades ciudadanas de energía como entidades jurídicas y luego establece una serie de características obligatorias en ellas. Tienen características comunes, son entidades jurídicas, deben tener una participación abierta y voluntaria, una finalidad primordialmente no lucrativa, dirigida a la generación de beneficios medioambientales, sociales o económicos a los socios o a la localidad, deben ser autónomas. Sin embargo, presentan elementos diferenciadores, como son los potenciales participantes. En el caso de las comunidades de energía renovable, solo están abiertas a personas físicas, pymes o autoridades locales, mientras que en el caso de las comunidades de ciudadanas de energía, cualesquiera personas físicas jurídicas pueden participar en ellas. Y la otra diferencia es quién ejerce el poder efectivo. En el caso de las comunidades de energía renovable, se reserva a los socios que estén situados en la proximidad de las instalaciones titularidad de la comunidad, mientras que las comunidades de ciudadanas de energía, que recordamos, estaban abiertas a la participación de cualquiera, pues en este caso el control efectivo, el poder ejecutivo se reserva a personas físicas o de pequeñas empresas y autoridades locales.
comentar que los Estados miembros tienen plena libertad para determinar, para concretar estas definiciones y determinar quiénes pueden ser comunidades energéticas, pudiendo regular nuevas entidades jurídicas para ello o establecer que todas o algunas de las existentes sirvan como vehículo para la constitución de comunidades energéticas. En cualquier caso, será importante que, imprescindible que la entidad jurídica que designen, pues cumpla con los requisitos que acabamos de comentar. La Unión Europea regula también las actividades que regulan, que pueden realizar cada una de, este tipo, de estos tipos de comunidades energéticas. Son actividades comunes, la producción de energía, consumo de energía, incluyendo la prestación de servicios de recarga, pues es un concepto que se integra dentro del consumo energético en el sector eléctrico, la compartición de energía, la venta, el almacenamiento y la prestación de servicios de eficiencia energética. Aparentemente, son sin embargo actividades que se reservan a las comunidades de ciudadanas de energía, aquí hay una E de más, la agregación de demanda y la explotación y gestión de redes de distribución. Esta última opción es, como digo bien, opcional para los Estados miembros, que son quienes decidan si finalmente habilitan esta actividad para las comunidades de energía. Y finalmente, la Unión Europea ha impuesto, como decía antes, a los Estados miembros la obligación de desarrollar un marco favorecedor para las comunidades energéticas, estableciendo una serie de criterios mínimos que tienen que recoger la normativa nacional que desarrolla estas figuras. Hay algunas previsiones comunes, otras específicas de cada tipología, y hay previsiones de contenido obligatorio y otras de contenido potestativo. No da tiempo a pararse en ellas, pero en cualquier caso está en la normativa y pronto esperemos serán desarrolladas por ese Real Decreto que propone el Gobierno. Sobre cómo se constituyen las comunidades energéticas en España, pues recapitulando, hay que tener en cuenta que ni el legislador europeo ni el español han identificado qué entidades jurídicas pueden utilizarse para la constitución de comunidades energéticas. La normativa europea se ha limitado, por su parte, a enumerar los requisitos que deben cumplir las mismas, y la normativa española únicamente ha incorporado al derecho español la definición de comunidades de energía renovable. Por tanto, los interesados en constituir comunidades energéticas deben, en primer lugar, identificar las entidades jurídicas que existen en el ordenamiento jurídico, que por cumplir con esos requisitos que comentábamos, puedan ser utilizadas para ese fin. Sobre esto, existe un consenso generalizado en la doctrina sobre la posibilidad de utilizar una asociación, una cooperativa o una sociedad de responsabilidad limitada para la constitución de comunidades energéticas, pues se entiende que cumplen esos requisitos. Se ha debatido sobre todas tantas figuras jurídicas, mucho más controvertidas y descartadas por el cumplimiento de alguno de esos condicionantes que decíamos antes, por ejemplo, en el caso de las fundaciones, consorcios o agrupaciones de interés. Una vez identificadas los posibles vehículos jurídicos disponibles en el ordenamiento jurídico, lo que tienen que hacer los potenciales promotores de una constitución de una comunidad energética es elegir el mejor, ¿no? ¿Cuál es el más interesante? Bueno, pues todos estos vehículos jurídicos pueden ser idóneos dependiendo del caso. Yo, a mi juicio, creo que lo interesante es analizar cuáles son las circunstancias específicas de los potenciales promotores, así como las características propias de unas y otras entidades jurídicas disponibles. Circunstancias a tener en cuenta: los fines, los actores, el proyecto, el ámbito de actuación, las actividades, la financiación. Bueno, en esta tabla que no me da tiempo mucho a comentar, pues lo que había hecho es como poner una serie de ventajas y desventajas principales de asociaciones, cooperativas y sociedades limitadas. En grosso modo, se puede decir que mientras que las asociaciones son una muy buena opción para el desarrollo de proyectos pequeños, las cooperativas y las sociedades limitadas, que son más complejas que las anteriores, sin embargo, pueden ser muy interesantes para promocionar proyectos con cierta escala económica, territorial o desde la perspectiva de los usuarios y destinatarios. En cuanto a cómo elegir entre comunidades de energía renovable o comunidades ciudadanas de energía, pues a su vez esto va a depender un poco de la actividad que se pretenda, de la tecnología que vaya a usarse y del sector en el que se pretenda promover. A mi juicio, lo más interesante que presentan las comunidades de energía renovable es la posibilidad de participar en las subastas que organiza el Gobierno para la adjudicación del régimen económico de energías renovables, en el que pueden participar las mismas, mientras que, por su parte, las comunidades ciudadanas de energía presentan también una particularidad muy atractiva, que es que pueden o potencialmente podrán ser titulares y explotar redes de distribución, lo que les permitirá crear, digamos, espacios, territorios completamente autosuficientes desde la perspectiva energética, independientemente de que evidentemente estén vinculados o conectados al sistema en general a través de redes de transporte. Es cierto que en el caso de polígonos industriales, la posibilidad de tener redes de distribución propias ya existe a través de lo que se llaman redes cerradas, que aún están pendientes también de desarrollo por el Gobierno, pero que es otra de las medidas que ha prometido en el plan de más seguridad. Y bueno, pues hasta aquí mi presentación y quedo a vuestra disposición para comentar cualquier duda o cuestión que pueda surgir. Muchas gracias.
Genial. Muchísimas gracias, Julia. Increíble toda la información que nos has aportado. Muchísimas gracias. Entonces pasamos seguidamente con Juan Jesús Domínguez, del área de comunidades energéticas del Departamento de Gestión de la Demanda de Integración de Renovables. Perdón, ahora sí que lo digo bien. Adelante, Juan, todo tuyo. Bueno, buenos días, buen día. Muchas gracias al Ayuntamiento de San Feliu de Llobregat por invitaros a participar en esta jornada y muchas gracias también al Ayuntamiento por organizar este tipo de eventos, contribuyendo a la difusión de las comunidades energéticas en particular y a la transición energética en general. Mi presentación va a consistir en tres partes, una parte más genérica, hablando sobre las comunidades energéticas y lo que es el ecosistema de apoyo. Vamos a hablar una segunda parte de las ayudas. Actualmente hemos tenido Implementa 1 y 2, que ya están concedidas y o sea, prácticamente en las últimas horas hemos tenido las ayudas de oficinas de transición comunitaria y Implementa 2 y 3. En cuanto a los conceptos clave para comunidades energéticas, tenemos las comunidades ciudadanas de energía y las comunidades de energías renovables. No voy a entrar mucho en estos dos temas porque nuestra compañera Julia lo ha explicado muy bien. Entonces, paso a la siguiente diapositiva y vemos la normativa que tenemos de referencia. Pues tenemos el Plan Nacional Integrado de Energía y Clima, PNIEC. Tenemos el resto de marco estratégico de energía y clima, la Ley de Cambio Climático y Transición Energética, la estrategia de descarbonización a largo plazo. Tenemos también como referencia las ayudas a inversión de renovables térmicas eléctricas FEDER. Tuvimos en el año 2021 una consulta pública donde de alguna forma recogimos conceptos o qué queríamos que fueran las comunidades energéticas y barreras y oportunidades que tenemos. También tenemos como referencia las manifestaciones de interés en las cuales hemos tenido una oportunidad para conocer los proyectos que se quieren desarrollar. Y actualmente pues, tenemos lo que es el Plan de Recuperación y Transformación y Resiliencia. En este plan, dentro de lo que es comunidades energéticas, tenemos un presupuesto de 100 millones dentro de la componente C7R3 para fomentar la creación de comunidades energéticas. Y además estas comunidades energéticas podrán recibir ayudas dentro del resto de componentes hasta con un importe de 3.165 millones. De forma rápida, así un resumen, en las dos primeras convocatorias de Implementa, se ha concedido 40 millones, resueltas en junio, la primera resuelta en junio de este año, con 45 comunidades y la segunda resuelta en octubre con 29 comunidades. Las otras me las salto porque vamos a comentarlas más adelante. El diseño del ecosistema de ayudas está basado en las manifestaciones de interés que he comentado previamente y muestran un carácter transversal, integrador y diverso, ya que tenemos energías renovables, eficiencia energética, movilidad y gestión de la demanda como actuaciones. Incluyen pues, tanto capacitación o promoción, además lo que son las propias actuaciones, y son diversas porque entran a formar parte organizaciones, sectores, grado de innovación. Tuvimos un total de 459 aportaciones con 9.000 millones de inversión, en la cual participaron pues, tanto agentes públicos como privados, 55% de agentes públicos, 35% de privados, y con un 50% en municipios de menos de 5.000 habitantes. Y un 50% también de ellas abordaban aspectos de pobreza energética. ¿Qué queremos conseguir de alguna forma con las comunidades energéticas? ¿Qué las diferencia del resto de líneas?
Porque de alguna forma lo que queremos conseguir es el empoderamiento de la ciudadanía, el conocimiento energético, el poner de alguna forma al consumidor en el centro, asesoramiento, poder tener acceso a servicios energéticos básicos, llegar a zonas despobladas y con reto demográfico, intentar paliar la pobreza energética, muy importante también, participación especial, es participación general para cualquiera, pero en particular para ciudadanos, pymes y autoridades locales, y de alguna forma establecer diferentes modelos de participación a través de empresas, cooperativas energéticas, o bien a través de iniciativas municipales, o pueden ser movimientos de ciudadanos. ¿Cómo hemos, como se ha comentado anteriormente, no tenemos una definición de comunidad energética, cómo hemos definido comunidad energética para estas ayudas? Pues queremos que una comunidad energética sea una persona jurídica, con una participación abierta y voluntaria, que el control efectivo sea realizado por socios o miembros, que sean personas físicas, pymes o entidades locales. No quiere decir que otro tipo de empresas no puedan participar en esta comunidad, pero el control efectivo debe ser llevado a cabo por personas físicas, pymes o entidades locales. Deben desarrollar proyectos pues, de energías renovables, eficiencia energética, movilidad sostenible. Estos proyectos deben ser propiedad de esta persona jurídica y quizás el punto fundamental y diferencial es que los beneficios no son los beneficios, o sea, no queremos llegar a unos beneficios financieros, ¿no? Sino los beneficios principales son los beneficios medioambientales, económicos o sociales, tanto para los socios como para las zonas donde operan. Las comunidades energéticas son un instrumento fundamental para avanzar en la participación ciudadana y están contempladas transversalmente en el plan de recuperación. Podemos participar tanto en eficiencia energética, autoconsumo y climatización, gestión de la demanda, movilidad sostenible y reto demográfico. ¿Cuál es el ecosistema de apoyo que hemos establecido para comunidades energéticas? Pues por orden, siguiendo un orden, primero estaría el CEAprende, donde lo que queremos es familiarizarnos con el concepto de comunidad energética e identificar futuros socios o miembros. En un segundo nivel estaría CEPlanifica, donde lo que queremos conseguir es la constitución de la comunidad energética y ya concretar un proyecto objetivo. Y en tercer lugar estaría la ejecución de ese proyecto objetivo, que es lo que hemos llamado CEImplementa. Para estas tres fases, CEAprende, Planifica e Implementa, tenemos unos mecanismos de apoyo, entre ellos la Oficina de Transformación Comunitaria, las redes de conocimientos y experiencia y apoyo jurídico y apoyo en documentación. ¿Cuáles son los objetivos de las ayudas a comunidades energéticas? Pues de alguna forma, fortalecer el sistema de apoyo a los actores interesados en la creación y desarrollo de las comunidades, como he dicho anteriormente, principalmente ciudadanos, pymes y entidades locales. Promover la participación en el sector energético de actores que tradicionalmente no están involucrados en el mismo, como puede ser la ciudadanía. E impulsar el desarrollo de proyectos, pues energías renovables, eficiencia energética, movilidad sostenible a través de estas comunidades energéticas. También apoyar a la ejecución de proyectos pilotos singulares con impacto social y en la cadena de valor que sirva de ejemplo y modelo para nuevas iniciativas. Una vez vista esta parte más general, pues vamos a entrar en lo que son las ayudas. Tenemos las dos primeras convocatorias de CEImplementa 1 para proyectos pequeños de menos de 1 millón con un presupuesto total de 10 millones y tenemos CEImplementa 2 con un presupuesto de 30 millones para proyectos de más de 1 millón. Por hacer referencia, ya han sido asignadas, por hacer referencia a Cataluña. En Cataluña hemos tenido 16 proyectos, pasamos a la siguiente transparencia, de los 74 proyectos de forma conjunta en las dos convocatorias, 16
han sido de Cataluña, lo que supone un 20%, 10 proyectos en la primera convocatoria y 6 en la segunda. Hemos tenido un total de 700 actuaciones. Ha estado muy repartido porque, como veis, está en prácticamente todas las comunidades, 14 comunidades, con una inversión de aproximadamente 95 millones de euros. Algunas de estas comunidades, como podéis ver, aquí una de Cataluña, de la Comunidad Energética del Polígono Industrial de Castellbí, con 31 miembros, con unos factores transformadores adicionales, como puede ser la proximidad de los socios en un radio de 25 kilómetros y reto demográfico. Esta comunidad, dentro de las comunidades de las actuaciones que podemos ver aquí abajo, pues han centrado en el autoconsumo y electricidad y la movilidad sostenible. Esta es una ficha que hemos realizado por cada una de las comunidades, que si tenéis interés, pues bueno, en esta dirección podéis verlas y podéis ver la descripción de cada una de estas comunidades. Hemos visto, por una parte, las líneas de CE Implementa concedidas y ahora vamos a ver lo que son las oficinas de transformación comunitaria. La publicación de esta orden fue el 28 de octubre y lo que es la convocatoria está muy reciente porque ha salido el miércoles pasado. No sé, supongo que ya estáis informados. Y bueno, el objetivo de estas oficinas de transformación comunitaria es la ejecución de proyectos de puesta en marcha y funcionamiento de estas oficinas para la promoción y dinamización de las comunidades energéticas. ¿Qué es una oficina de transformación comunitaria? Es un espacio físico virtual existente o de nueva creación, dotado de los recursos y personal necesarios para llevar a cabo públicamente tanto labores de difusión sobre el concepto y los aspectos relacionados con las comunidades energéticas, como labores de asesoramiento y acompañamiento. No tiene que ser necesariamente una persona jurídica independiente. ¿Quiénes pueden solicitar estas ayudas? Pues la pueden en principio cualquier persona jurídica, pública o privada, salvo la Administración General del Estado, deben de estar válidamente y legalmente constituidas, deben de tener su domicilio en España y, como es lógico, que asuman la responsabilidad del correcto funcionamiento de las oficinas. ¿Qué actuaciones se pueden llevar a cabo en una oficina? Pues podemos llevar a cabo actuaciones de difusión, acompañamiento y asesoramiento. Pues dentro de difusión, curso de formación, seminarios, talleres, para ver cómo constituir y ver el funcionamiento de estas comunidades energéticas. En cuanto al acompañamiento, pues un asesoramiento técnico para la dinamización y el empoderamiento. Y en cuanto al asesoramiento, pues diferentes tipos de asesoramientos, consultoría técnica, administrativa, económica, social, jurídica, para la ejecución de los proyectos concretos de constitución y funcionamiento de las comunidades. ¿Qué costes son subvencionables? Pues bueno, entre otros, las coste hora de trabajos dedicadas por nuevo personal que pudiera ser contratado en esta oficina, y así como costes de contratación de otros servicios, como pueden ser actividades, las propias actividades de la actuación, difusión, acompañamiento, asesoramiento, cursos de formación y capacitación, tanto en general como para el personal existente en la oficina o nuevo personal que contratemos, para el desarrollo y gestión de una página web, que es obligatorio, desarrollo de aplicaciones móviles o monitorización y control de proyectos. ¿Qué obligaciones tiene? Pues entre otras, actuaciones organizadas por la OTC tendrán permiso de acceso libre, o sea, cualquiera puede acceder a solicitar información en estas oficinas. Sí que es verdad que tendrán prioridad pues, los ciudadanos, los pymes y las entidades locales. Los beneficiarios no podrán percibir contraprestación o remuneración económica por prestación del servicio y, como he dicho anteriormente, deben disponer de una página web. En la cuantía de las ayudas pues es como máximo el 80% sobre coste subvencionable. También hay otros límites por el tipo de beneficiario y requiere una inversión mínima de 100.000 euros. Esta última parte es muy reciente porque, como ya os digo, salió la convocatoria el miércoles con un presupuesto para las ayudas de 20 millones y con un plazo de presentación de las solicitudes muy importante, 28 de noviembre al 23 de enero, o sea que empezaríamos el lunes.
El plazo para realización de esas actuaciones, pues, es hasta el 30 de septiembre del 2025. Aquí os he dejado unos links, tanto para la orden como para la convocatoria, y este quizás más genérico es el de comunidades energéticas. Con este link podéis acceder a todo lo demás. Bueno, con estas oficinas y con las comunidades energéticas queremos establecer una red de conocimientos y experiencia. Pues bueno, de alguna forma el objetivo es identificar mejores prácticas y aprender conjuntamente. Participarán tanto las oficinas como las comunidades y está abierto a todos los agentes interesados. Van a ser espacios de colaboración facilitados por la oficina de coordinación. Hemos visto Implementa 1 y 2 y oficinas, y vamos a ver ahora Implementa 3 y 4. Implementa 3, 10 millones, Implementa 4, 30 millones. Los primeros proyectos pequeños, menos de un millón, los segundos proyectos de más de un millón. Plazo de solicitudes del 19 de diciembre de este año hasta el 13 de febrero. Esto que vemos aquí en verde, muy importante para aquellos que ya hayáis trabajado con Implementa 1 y 2, estas convocatorias son idénticas a 1 y 2. ¿De acuerdo? Ahí tenéis un enlace. Y por hacer un pequeño recordatorio de Implementa 3 y 4 o de 1 y 2, decimos que son proyectos que podrán combinar actuaciones de las áreas de energía renovable, eléctrica y térmica, eficiencia energética, movilidad sostenible y gestión de la demanda. Los beneficiarios pueden ser cualquier persona jurídica, pública o privada, claro, con el requisito de que tienen que conformar una comunidad energética. Deben tener una participación abierta y voluntaria, como mínimo 5 socios, y al menos de uno de esos 5 socios debe ser una persona física o pyme. Y muy importante, el control efectivo debe ser ejercido por las personas físicas, entidades locales o pymes. Concurrencia competitiva, y se valorarán los criterios de impacto social y de género. También se valorarán los proyectos multicomponente, que son aquellos que de alguna forma tienen más de una actuación dentro de estas primeras 4 áreas. Como hemos dicho anteriormente, pues las solicitudes del 19 de diciembre al 13 de febrero, 19 de diciembre del 22 al 13 de febrero del 23. Plazo de ejecución, pues 14 meses a partir de la notificación de la resolución. ¿Qué actuaciones concretas podemos hacer? Pues está dividido en 5 áreas de actuación: energías renovables eléctricas, térmicas, eficiencia energética, movilidad sostenible y gestión de la demanda. Con respecto a energías renovables eléctricas, podemos hacer actuaciones de biomasa, biogás, eólica, hidráulica y solar fotovoltaica. Con respecto a energías renovables térmicas, aerotermia, biomasa, biogás, biometano, geotermia, hidrotermia, solar térmica, así como sistemas de aprovechamiento de dichas fuentes en las aplicaciones determinadas en la convocatoria. En eficiencia energética, todo lo que tiene que ver con la envolvente térmica. Movilidad sostenible, tenemos por una parte implantación de la infraestructura de recarga de vehículos y por otra la adquisición de los vehículos. Y en gestión de la demanda, tenemos una parte de almacenamiento detrás de contador y sistemas de regulación mediante almacenamiento hidráulico y otros sistemas de almacenamiento innovadores. Agregación de la demanda de energía térmica y sistemas para proporcionar flexibilidad de la demanda. En cuanto a la valoración y selección de solicitudes, pues de alguna forma aquí podéis ver los criterios de valoración, que son 8 criterios. Si los socios puntúan, si los socios son exclusivamente personas físicas, pymes y entidades, si los socios están dentro de la proximidad del proyecto, concretamente en un radio de 25 kilómetros, si los proyectos son multicomponentes, como decía antes, si tiene más de una actuación de las 4 primeras, si hay una reducción de la ayuda máxima, dependiendo de cómo elabore el plan de negocio y cadena de valor, el impacto social y de género, dinamización social y adecuación a prioridades autonómicas y locales. Bueno, veis que es un total de 100 puntos, hay que tener un mínimo de 30 y bueno, pues luego en caso de empate pues hay una serie de reglas. Y en cuanto a esto, nada más. No sé si, Rubier, tengo 2 minutos más
para hacer, para dar un paseo por la página web, o ya me he comido todo el tiempo? Sí, Juan, me sabe mal comentarte que sí. Como vale. Han habido preguntas, igual, como ya has dejado los enlaces, la gente puede ir a verlo, pero igual nos centramos en resolver algunas preguntas que han salido por el chat. Muchísimas gracias, Juan, ha sido brillante. Entonces, pues nada, muchas gracias por vuestra atención y nada, desde hoy IDAE os animamos a participar en estas convocatorias y estamos a vuestra disposición para cualquier duda o comentario que queráis hacernos. Pues a eso vamos. Miramos concretamente para Julia. Mar Vives comentaba la creación de comunidades energéticas en polígonos industriales. ¿Cómo crees que podría resolverse la incorporación de una empresa no PYME como empresa tractora en proyectos de generación de energía compartida, lo que sea térmica o eléctrica? También para Julia, decía Carles Vidal, si se quiere crear una comunidad energética en un polígono industrial formado por diferentes pymes, ¿cuál sería la figura ideal, legal, recomendada? Luego las veremos más detalladamente, pero si Julia quiere hacer una aportación. Y luego, para Juan, hago el resumen de las preguntas que han hecho. ¿Vale? Y ya luego pasamos a responderlas entre Julia y Juan. Entonces, para Juan concretamente, preguntaban si se abrirán las líneas de Aprende y se planifica, si hay alguna fecha prevista, aproximada. ¿Vale? Héctor Loriente preguntaba. Y luego, para las dos, Marc Vives también preguntaba si una federación de asociaciones de polígonos industriales podría ser posible, una comunidad energética. ¿Veis alguna incompatibilidad? Y luego Aurora Farré también le ha parecido entender que en el marco legal de comunidades todavía no queda clara, en cambio lo que ha expuesto Julia, pero están en marcha las soluciones y proyectos implementados y pedía un poco de situación resumida si es posible. Julia, ¿quieres empezar tú? Claro, sí, perfecto. Bien, empiezo con la pregunta de Marc Vives sobre la posible incorporación de no pymes en comunidades energéticas. Bueno, pues como he comentado, una no pyme podría integrar una comunidad ciudadana de energía que tiene que actuar en el ámbito eléctrico. Quedaría vedado, digamos, el ámbito térmico, que sí que es, digamos, alcanzable por las comunidades de energías renovables, pero estas sí que la Unión Europea es clara cuando limita la participación de empresas a las pequeñas y medianas empresas. Entonces, no sería posible. Otra cosa es que, oye, pues si hay una voluntad de participar en el fomento de este tipo de comunidades, pues haya una financiación, un contrato como cliente, en cuanto, por ejemplo, la energía que se produzca y demás. Pero bueno, como a efectos de participar y de integrarse dentro de lo que es la entidad jurídica, pues sería más bien para las comunidades ciudadanas de energía. En cuanto a la pregunta de Carles Vidal sobre la construcción de una comunidad energética en polígono industrial, formada por diferentes pymes, bueno, pues hay, como decía antes, hay ventajas y desventajas. A mí mi entidad jurídica favorita es la cooperativa, por lo que supone en cuanto también los valores que integra y demás, pero entiendo que en el caso de pymes distintas, que al final pues tienen actividades diferentes y formas de entender el negocio distintas y tienen su propio ritmo interno, quizá las sociedades limitadas serían la mejor fórmula, porque bueno, son más ágiles en cuanto al funcionamiento, no requieren una unanimidad en la adopción de decisiones. Además, en cada voto, o sea, cada participación da lugar a un voto y no hay un voto por miembro, por socio, lo que agiliza la toma de decisiones. Y luego tiene elementos comunes a las otras entidades jurídicas, como puede ser, por ejemplo, la responsabilidad limitada de los socios, que también concurre aquí. Pero bueno, como decía, hay que valorar mucho y tener en cuenta pues qué actividad queréis, estés interesados en realizar, incluso tener en cuenta los temas fiscales. Nosotros desde el Instituto Internacional de Derecho y Medio Ambiente vamos a publicar en breve una guía sobre construcción de comunidades energéticas que pasaré a Roger, por si estáis interesados. Me hubiera gustado poder anunciarla hoy, pero la verdad es que no hemos llegado. Pero bueno, sí que en las próximas semanas y si un poco contamos este tema de ventajas y desventajas que se pueden tener en cuenta a la hora de decidir qué entidad jurídica. En cuanto al tema de la federación de asociaciones, ningún problema. Cumple con los mismos requisitos, tiene el mismo régimen jurídico que una asociación.
una, o sea, la federación que una asociación tiene personalidad jurídica. En principio no veo problema que pueda servir como vehículo para la construcción de comunidades energéticas. Y en cuanto a la comentario de la Farre sobre la diferente perspectiva mía del Ministerio, simplemente que me corrija Juan, en cualquier caso, bueno, digamos que los fondos de recuperación tenían un plazo para su ejecución y lo que ha hecho el Ministerio es ponerse en marcha antes de aprobar el régimen jurídico. Lo que han hecho, entiendo, en las diversas convocatorias de ayudas ha sido concretar sobre la marcha los requisitos que imponía Europa, pero sin que haya habido ese desarrollo previo de legislativo aquí en España. Así que, bueno, pues creo que con esto respondo todo, creo, ¿no? Si no, pues nada, ya me comentáis más. Gracias. Juan, adelante. Sí. Bueno, sobre la pregunta que me hacían de cuándo se abrirán las líneas de Aprende y Planifica, pues bueno, al respecto decir que de alguna forma estamos, a partir de ahora estamos llevando el orden lógico, ¿no? Y primero hemos abierto la línea de oficinas de transformación comunitaria. Y próximamente lo que haremos es abrir estas líneas de Aprende y Planifica. Aunque alguna de las personas que están presentes podría decir, estoy hablando de orden lógico, podría decir, pues lo primero que hemos hecho ha sido CE Implementa, que es el último, ¿no? Pues bueno, hemos empezado quizás también por CE Implementa, por no dejar atrás aquellas empresas que ya están, o aquellas comunidades que ya estaban preparadas, ¿eh? De alguna forma, estas comunidades también nos van a servir a nosotros de experiencia con los proyectos que vayan haciendo, ¿no? Pero con respecto a la pregunta, por finalizar, hemos abierto para oficinas de transición comunitaria y próximamente abriremos Aprende y Planifica. Ok, muchísimas gracias. Me sabe al comentaros que ya hemos sobrepasado el límite de la primera parte. Quedaba una pregunta que se puede responder rápido sobre la duda de los 2.000 metros, de los 2 kilómetros entre producción y consumo. Esto es una regulación sobre autoconsumo compartido, ¿de acuerdo? Que ahora mismo es el último escenario previsto en la regulación, ¿vale? Así que de momento el autoconsumo compartido puede ser hasta 2 kilómetros. Entonces, y luego ha habido una pregunta, pero como ya salimos de tiempo, miraremos a ver si al final podría haber. Si no, intentaremos que por escrito, a ver si podemos también enviar el correo a todas las personas presentes. ¿De acuerdo? Entonces, hasta aquí. Muchísimas gracias, Julia. Muchísimas gracias, Juan. Ha sido un placer contar con vosotros. Gracias. Estáis invitados, invitadas a quedaros, si podéis, si queréis, para la segunda parte. Pero damos fin a la primera, así que esperamos contar con vosotras a la próxima. Muchas gracias. Vale, entonces, ahora que ya hemos hecho una mirada al marco jurídico y a las ayudas que está desarrollando el IDAE, que está gestionando, iremos ya a aquellas empresas y organizaciones que han empezado a abrir camino desde que se empezó a hablar de comunidades energéticas, pues ya empezaron a organizarse, a coordinarse y a ver qué podían hacer para empezar a desarrollar comunidades energéticas. Algunas pues ya tenían alguna esencia, ya empezaban, bueno, estoy hablando castellano como con Juan y Julia estaba comentando, paso al català, y llavors estàvem això, obrint els camins, no? I aquestes empreses, doncs primer comptarem amb Jesús, Jesús Teixidor, de Suno i E-Plural, que són una agrupació, E-Plural és una agrupació de cooperatives que estan doncs, treballant i ajudant, acompanyant a diverses comunitats energètiques a desenvolupar projectes i accions en el marc de les comunitats energètiques. Bon dia, Jesús. Hola, bon dia. També tenim a Matia Barbero per parlar-nos sobre la gestió, la flexibilitat de la demanda, que veurem també, tant Julia com Juan han fet alguns comentaris al respecte, però hem observat que era necessari també doncs,
dedicar una sessió específica per concretar i veure quin potencial té aquest servei, aquesta activitat, per ajudar-nos, no?, a entendre, perquè realment és nova i creiem que seria necessari. Buongiorno, Mattia. Bon dia, com estàs? Buongiorno, Jack. Val. Doncs també, i llavors, un cop ja haguem fet un esbós sobre els diferents projectes i accions que es poden dur a terme dins d'una comunitat energètica, no?, que fins a dia d'avui semblava que l'autoconsum compartit era l'única cosa, l'única acció regulada, però també es poden desenvolupar moltes més accions, doncs veurem què estan fent casos pràctics. I per això hem volgut comptar amb una cooperativa i amb una associació. Pel cas de cooperativa, doncs tenim el polígon de Bufalvent, on Montserrat Ambrós i Josep Rosell ens podran explicar, doncs, com han anat duent a terme la creació i el desenvolupament d'aquesta comunitat energètica en format cooperativa. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Montse i Josep. I, finalment, també tindrem a Agroreus. Agroreus és també una comunitat energètica, però amb el format d'associació, i aquí el que farem és veure, doncs, per què, en aquest cas, han optat per utilitzar el vehicle d'associació. I per això tindrem a Héctor Loriente, de Cefiner. Bon dia, Héctor. Bon dia, Roger. I també venies amb... David, que ja és aquí. Amb en David, oi? David, hola. Bon dia. Hola, bon dia. En David Arias, que forma part d'aquesta comunitat energètica. Llavors, si us sembla bé, passem a l'acció i començarem amb Jesús Teixidor, de Sonoi Plural. Endavant. Vinga, doncs, som-hi. Comparteixo pantalla. Això, presentació. Va bé. Clar, començar ara a fer a parlar i explicar una mica la nostra visió després de la ponència de la Júlia i d'en Juan fa una mica de... Bueno, de... perquè ens sentim petits després de tanta qualitat. Bueno, una mica això, en Roger ho ha mig comentat, nosaltres som una enginyeria constituïda en format cooperatiu, som una cooperativa de treball, estem especialitzats en energia tèrmica, en aplicacions amb energia tèrmica, en xarxes de districte i tot aquest àmbit, i llavors arriba el moment que apareixen les comunitats energètiques, nosaltres tenim una visió centrada en la part tèrmica, i se'ns fa com les comunitats energètiques és una cosa, un concepte molt gran, engloba moltes coses, i nosaltres tenim una parcel·leta petita, llavors la decisió, conjuntament amb quatre cooperatives més, és formar un grup cooperatiu, que és el grupet plural, on som diverses, tres enginyeries, que hi ha EPIN, que s'encarrega més de la part elèctrica, més de la part de fotovoltaica, Arquenova, que s'encarrega més de la part de monitorització i gestió de la demanda, una consultoria empresarial, que és Tàndem, i una cooperativa de consum, que és Som Mobilitat. Llavors, amb la creació d'aquest grup multidisciplinar, el que fem és ajudar a tirar endavant comunitats energètiques en l'àmbit d'ajudar amb la seva gestió. Jo, tenim poca estona, llavors anirem bastant per feina i quan parlem d'això, de comunitats energètiques en polígons, sempre bueno, m'agrada, com a enginyer, no?, ficar números i parlar sobre, parlar amb dades, no? Una mica de l'objectiu que tenim ja els objectius de participació, tot aquests, però hi ha un objectiu que és de reducció energètica i reducció de costos. Llavors, per reduir hem de saber una mica on estem. I quan mirem el que cito d'això del consum d'energia final a Catalunya, el que veiem és que això, vull dir que els polígons industrials o la part d'indústria s'emporta una quarta part de l'energia final de Catalunya. El que cito gros és el transport, que és el que ens
emeten a nivell energètic, però que hi ha una part molt, molt important de l'energia que s'acaba consumint, que és en polígons industrials, i és imprescindible que les comunitats energètiques s'hi centrin per ajudar això, que sigui una eina d'acceleració de la descarbonització i de la reducció de consums en aquests polígons. El consum és molt gran, és això una quarta part, però l'altre és què consumeix, és a dir, quina energia, quines fonts energètiques utilitza. I el que veiem és que gairebé la meitat de la font energètica en el sector industrial és gas natural, que si, bueno, si estem en el sector i si mirem les notícies podem entendre que la situació és crítica, és a dir, els preus que hi ha hagut aquest agost, setembre, octubre amb el gas i que ja estan, bueno, ara va així una mica boig, però fa feredat. Llavors, que tenim un sector que representa això, el 25% del consum d'energia final, que és molt vulnerable a això, a les interferències de preus de l'exterior. És a dir, el ser tan dependents d'una tecnologia o d'un combustible que no es generen ells mateixos o que no ens generem nosaltres mateixos, ens fa ser vulnerables. Llavors, tant des del punt de vista de descarbonització com des del punt de vista ambiental, com des del punt de vista econòmic i com des del punt de vista d'estabilitat, està clar que tot el sector industrial necessita una transició energètica, necessita separar-se d'aquest combustible que tant ens ha ajudat, que per temes de densitat energètica ens ha ajudat a créixer, però ara ens té agafats per a les parts i no ens deixa avançar. Llavors, com podem fer aquesta part? Llavors, nosaltres, això a nivell de plural, una mica tenim els objectius energètics, els objectius de reducció de consums energètics són els comuns amb tots nosaltres, vull dir, el que sí que veiem clar que la figura de la comunitat energètica és clau. Nosaltres som 5 cooperatives, treballem amb bufets d'advocats que ens ajuden, que intentem que siguin cooperatives. Llavors, no sé per què, però el format que veiem més clar per les comunitats energètiques és el de cooperativa i coses que hem vist. Llavors, paraules i estudis com els de la Júlia ens reafirmen una mica en què és una bona opció, que no és l'única, evidentment, i totes segurament tenen les seves parts bones, però una mica el model que nosaltres intentem tirar endavant és el de la cooperativa. Llavors, bueno, hi ha una mica més la part més filosòfica, no? Sobretot, una mica el resum és separar el pensament que tenim encara a dia d'avui de vincular les comunitats energètiques amb autoconsums compartits, no? Vull dir, la idea és treballar aquestes comunitats energètiques com una paraigües global que engloba des de la part elèctrica, des de la part tèrmica, des de la part mobilitat, i llavors polígons poder costa una mica més, però en ciutadania sí, la part de vida, al final, de tot el que ens acompanya, doncs treballar-ho en comunitat. Llavors, a nivell d'indústria, el que amb les experiències que tenim en els polígons que hem treballat, el que veiem és una mica les necessitats que hi ha, és, primer de tot, saber on ens trobem, començar sapiguent això, vull dir, els consums, com es distribueixen, quins són, quina optimització es fa d'aquests consums, si es pot monitoritzar, si les indústries, doncs, tenen sistemes de gestió energètica, les fonts renovables de les que disposen avui. Bàsicament, són aquests 4 punts. Veure consums elèctrics, consums tèrmics, condicions, sobretot, excedents tèrmics i rutines de mobilitat. Llavors, amb aquests 4 termes és on ens posem a treballar per intentar descarbonitzar els polígons industrials. El primer, que és per on es comença, perquè és el ràpid, perquè és el que és econòmic, el més econòmic, el que és rendible econòmicament i que s'ha de fer sí o sí, vull dir, no hi ha dubte,
és el omplir les cobertes de fotovoltaiques sempre que es pugui, sempre que es pugui, tots els temes de sobrecàrregues i tota la complicació que hi ha, però està clar que les cobertes s'han d'omplir amb fotovoltaica. Llavors, amb què ens ajuda l'autoconsum compartit? Doncs això, vull dir, equilibrar, doncs és a dir, activitats que tenen molta coberta i no tenen consum, amb altres activitats que tenen consum i no tenen coberta, bé, tota la part aquesta que ja suposo que algú explicarà i que és com més evident, està clar, no? Vull dir, si ens ajuntem, fem instal·lacions més grans, el preu per watt peak és més econòmic, ens surt a tots més a compte i de forma col·lectiva aprofitem la superfície que hi ha disponible per abastir-nos energèticament a un preu convingut i a 25 anys. Vull dir que això és important també, l'estabilitat de preus. Llavors, els diferents models és això, potenciar l'autoconsum compartit. En cas que no es pugui fer autoconsum, que tinguem limitacions a distància, acords bilaterals, plantejar compres agregades, llavors plantejar també mesures d'eficiència energètica de forma conjunta per reduir els consums i el que us comentava ara, avaluar la possibilitat d'implantacions fotovoltaiques sobre terreny perquè en funció de la tipologia de polígon industrial, la superfície amb cobertes no dona com per cobrir els consums elèctrics que tenen avui en dia les indústries. Avui en dia i els que vindran, perquè tenim una estratègia de descarbonització i tenim un PROENCAT que ens indica que s'ha d'electrificar tot, llavors que aquests consums elèctrics pujaran i està clar que les cobertes no seran suficients. Com vèiem també, el que cito de consum energètic, la part de transport és la part que més impacte té en el consum energètic a Catalunya. Els polígons industrials, clar, hi ha dos vectors de mobilitat molt diferenciats. Un són les flotes de mercaderies, flotes de transport industrial, i l'altre és de tota la gent que va a treballar, totes les persones que van a treballar a aquests polígons, com hi arriben, com se'n van, quin impacte té en emissions de CO2, en cost i en temps tota aquesta dinàmica de mobilitat. Llavors, amb l'experiència i amb la feina de Som Mobilitat, els objectius són aquests, descarbonitzar tots els trajectes fins als polígons industrials, crear, electrificar, tant electrificar la flota de vehicles com reduint la quantitat de vehicles implementant serveis de mobilitat compartida i també la realització de plans de mobilitat per optimitzar rutes i transport. Hi ha un altre impacte, un altre efecte, que és la implantació de hubs de càrrega de vehicles. I aquí és quan després, al final, tot acaba confluint perquè en Matia parlarà de flexibilitat. Hi ha totes aquestes eines, parlar de les càrregues de vehicles, que al final tenim bateries allà ficades durant les hores principals del dia que serviran per estabilitzar la demanda elèctrica, com després quan parli de la part tèrmica, una mica el mateix. Llavors, la part tèrmica, que és on la major part hi ha de consums en el polígon industrial, és on nosaltres ens dediquem a això i és on ens centrem, no? Mirar com descarbonitzar la part tèrmica. Llavors, el que està clar i el que ens ajuda, allò que tot ens va dient, vull dir, que està bé que, vull dir, és important que cada indústria intenti descarbonitzar-se per ella mateixa i reduir tant la factura elèctrica com la dependència dels combustibles fòssils. Però el que veiem és que tenim una densitat energètica molt important, sobretot Barcelona, àrea metropolitana, que permet dir, hòstia, doncs poder actuacions conjuntes ens ajuden a cobrir, a descarbonitzar tot aquest polígon perquè traçar un tub d'un punt a l'altre ens surt relativament a compte i, sobretot, el potencial d'aprofitar calors residuals. És a dir, això amb l'estudi aquest del Heat Roadmap europeu que avalua els potencials, és a dir, tot el full de ruta a nivell tèrmic, a nivell europeu, ens indica la zona de Barcelona com una zona amb un alt potencial
traçar estratègies d'aprofitament de caos residuals que tinguem a les indústries. Llavors, quan parlem de xarxes, veig que el comptador va avançant, quan parlem de xarxes, sí que he volgut fer tres dibuixets perquè crec que és important perquè està clar que una xarxa és agafar un tubo i connectar diferents edificis, connectar una font de generació amb diferents consums. Però aquí hi ha diferents formes. Per què? Perquè el plantejament, com típic o massa, distribuïm caó per tot un sector residencial, industrial, i distribuïm aquest caó cap a les indústries a una mica menys de temperatura que la que ens envia aquesta canonada. És a dir, aquí tenim una generació, tenim el que aportem a la xarxa i tenim unes pèrdues en la distribució. Llavors, és a dir, la temperatura dels usuaris ens ve limitada per la temperatura de la xarxa. Sempre serà una miqueta més baixa. Què té de bo la xarxa? Pues que podem aprofitar, és a dir, si hi ha un d'aquests usuaris que té més temperatura i té calors residuals, pues els podem incorporar aquí. I poder, el que aquest aboca, els aprofita el d'aquí al costat, reduint la demanda total d'energia primària, perquè estem aprofitant. És a dir, la finalitat final és poder aprofitar qualsevol tipus de calor. Llavors, nous escenaris, ens apareix aquí el rei del mambo de la transició energètica, que és la bomba de caó, que ens permet, hòstia, vull dir, tenir més, és a dir, amb un consum energètic, en aquest cas he ficat aquí de 4, doncs tenim 900, tenim, doncs això, treballem en cops de 2, 3, 4, ens permet tenir 3, 4 vegades més energia tèrmica. Llavors, un altre plantejament és crear un llaç a baixa temperatura, per exemple, amb una font de geotèrmia, i després, amb bombes de caó, acabar d'arribar a les temperatures de cada usuari. I després aquí permet adaptar-se a cada demanda, perquè una de les dificultats és la diversitat. Doncs incorporem això, i l'altre sistema, quan necessitem més temperatura, aquí no m'han sortit els números, és generar un llaç a alta temperatura i acabar d'incorporar, fins i tot per generar vapor, aquestes bombes de caó per adaptar-se a cada usuari. D'aquesta manera ja esmorteïm l'impacte de les pèrdues i amb les bombes de caó li donem aquest rendiment extra que necessitem. Llavors, i per acabar, potencialitats dels polígons industrials i les comunitats energètiques. És on s'acumula la major part del consum energètic. La densitat és molt elevada. És on hi ha majors excedents energètics i els objectius de descarbonització de les empreses són clars, necessaris i imprescindibles. Les dificultats és, si no hi ha l'associació, que si no està consolidada costa molt tirar endavant projectes, que els objectius individuals a vegades no es corresponen amb els objectius col·lectius, per a infraestructures grans, la manca de sòl urbanitzable i la incertesa de les empreses, que l'empresa que tenim avui aquí, doncs, poder demà serà una altra que tindrà uns consums totalment diferents. I fins aquí la ponència, em sap greu perquè m'he passat un minut, però... No, cap problema, Jesús. La veritat és que amb aquestes explicacions i intervencions tan interessants, doncs ja ens està bé. Si, com ho heu notat, hi ha hagut un moment que s'ha parat sense voler la gravació, però bueno, ja intentarem. Ha sigut això, que potser has escoltat algunes veus, però que no ens preocupem. Anem bé, igual anem 15 minuts de retard, però està sent molt interessant, així que continuem amb Matia perquè ens pugui explicar la part de flexibilitat i gestió. Endavant, Matia. Bon dia a tothom. Gràcies, Roger. I gràcies a l'Ajuntament de Sant Feliu per organitzar la jornada. Crec que ja esteu veient la presentació. Jo sóc el Matia, sóc fundador i responsable de producte en Bambú, que és una empresa que es va crear fa 2 anys i ens dediquem a fer gestió de la flexibilitat energètica. Avui intentaré explicar-vos una mica què és i com podem beneficiar-nos tots d'això.
O sigui, ja sabeu que estem al mig d'una transició energètica que implica pues, que estem apostant molt fort per renovables, per un costat, i per l'altre també estem apostant per electrificar els consums, tant per la part de mobilitat com la part de generació de fred i calor. Això té implicacions perquè les renovables ja no són com els generadors convencionals que es podien gestionar fàcilment quan estan produint i quan no, perquè depèn de recursos naturals. I al mateix temps també això implica un augment de la demanda elèctrica. Tot això tindrà conseqüències. Jo crec que aquesta figura és bastant interessant per veure com, cap a on anem. Aquesta és la corba de demanda elèctrica des de la perspectiva de la xarxa a Califòrnia, en un dia en concret, des de l'any 2012 fins l'any 2020. Califòrnia és un país que va apostar molt fort també per renovables i per mobilitat elèctrica, i llavors és bastant representant del que passarà. Pues podeu veure que la demanda el 2012 era com bastant estable a l'horari del dia. Anant endavant els anys, la corba es fa com, aquesta es coneix com la corba del pato, per aquesta forma, perquè durant les hores del migdia, quan hi ha més producció de fotovoltaica i llavors s'està autoconsumint, des de la perspectiva de la xarxa, la demanda és molt més baixa de fa uns anys. Al mateix temps, quan la gent torna a casa, endolla el cotxe elèctric a casa seva, encén la calefacció, pues, hi ha un pic de demanda molt més alt de fa uns anys. Les conseqüències d'això són tres, almenys. Pues, a nivell de preus de l'electricitat, durant aquestes hores, quan hi ha menys demanda i més producció de renovables, el preu de l'electricitat és molt més barat que en aquestes hores quan hi ha un pic de consum, que és quan s'han d'encendre les centrals a gas i a carbó perquè ja no fa sol. I, a més, hi ha més demanda. Llavors, el preu en aquestes hores és molt, molt més car que durant aquestes. Això vol dir que si tenim capacitat d'adaptar el nostre consum i de moure'l des d'hores puntes de demanda a hores baixes, pues aquí podem crear uns estalvis. Una altra conseqüència és a nivell de la xarxa de distribució, perquè les xarxes es van construir fa molts anys quan encara no teníem previst de tindre pics de demanda tan elevats. Llavors aquí el distribuïdor té un problema perquè per aguantar aquests pics haurà de dos opcions, bàsicament. O invertir en ferro, potenciar les xarxes, o tindre altres eines per baixar aquests pics. Llavors, aquí, un altre cop, entra en joc la flexibilitat de la demanda. No? Si els consumidors són capaços de moure el consum d'aquest pic a una altra hora, pues el distribuïdor s'estalvia invertint en ferro, en línies, i, òbviament, els consumidors tindran una remuneració per aquest servei. Finalment, a nivell del gestor de la xarxa de transport, que és Red Elèctrica aquí en Espanya, que és el responsable de mantenir la estabilitat del sistema elèctric. Això implica mantenir en tot moment, en cada minut, el balanç entre el que s'està produint i el que s'està consumint. Això perquè l'electricitat és un bé molt diferent de qualsevol altre. Són com sapates que es poden produir, es fiquen en un magatzem i ja quan algú arriba el pot comprar i ja està. No, tot el que s'està produint s'ha de consumir al mateix moment. Llavors, el gestor de la xarxa fins fa uns anys, aquesta feina la tenia bastant fàcil perquè hi havia per la part de la producció, producció a gas i a carbó, que es pot gestionar relativament fàcilment. Llavors, si hi havia una mica més de demanda de l'esperat, es ficava una mica més de gas. Si hi havia menys demanda de l'esperat, s'apagava una central i aquest balanç era fàcil. Però com que anem cap a un model que és 100% renovable i, com deia abans, quan fa sol, es pot voltar el que produeix, quan fa vent, l'eòlica produeix, però si no fa sol, no fa vent, no estan produint, pues aquest equilibri és molt més complicat de mantenir. I el gestor de xarxa va necessitar noves eines per mantenir aquest equilibri. Bàsicament és poder gestionar la demanda per adaptar-se a la producció. És un canvi de paradigma.
Però, què és la flexibilitat de la demanda, llavors? La flexibilitat de la demanda és la capacitat de qualsevol consumidor d'adaptar el seu consum, augmentar-lo, disminuir-lo, depenent de certes situacions externes, que poden ser senyals de preus, o sigui, baixar el consum durant moments de preus molt elevats i consumir una mica més quan els preus són més barats, o també poden ser situacions externes d'estabilitat de la xarxa elèctrica. Llavors, si l'operador de la xarxa necessita baixar el consum durant una estona, 15 minuts, una hora, i som capaços de fer-lo, l'operador de la xarxa ens remunerarà per això. Llavors, és molt important dir que la flexibilitat és un potencial intrínsec ja de qualsevol procés industrial, perquè es pot aprofitar el que ja existeix. Per fer algun exemple, nosaltres estem gestionant línies de producció que no treballen 24/7, llavors que poden adaptar la seva producció als preus o a les necessitats de la xarxa. O comunitats de regantes, que poden regar quan és més barat per ells. O processos de secat de madera, que poden regular una mica la ventilació depenent dels preus d'electricitat. O també qualsevol tipus de procés que té inèrcia tèrmica, que siguin forns o càmeres frigorífiques. Després faré un exemple una mica més concret. Llavors, tindre aquesta capacitat és una oportunitat per estalviar diners i també tindre beneficis addicionals. I, a més, és una eina fonamental per ficar el consumidor al centre del sistema energètic i ser un actor molt actiu en aquesta transició. Llavors, Bambú és el proveïdor tecnològic per permetre la gestió de la flexibilitat a qualsevol entitat que sigui un gestor d'actius energètics, des de comercialitzadores, consumidors intensius, empreses de serveis energètics i comunitats energètiques. Bàsicament, ofertem flexibilitat al mercat i també gestionem físicament els consumidors flexibles, que nosaltres diem flexroomers. En canvi, dels serveis de flexibilitat, el mercat paga el gestor d'actius i que pot redistribuir aquestes ganàncies als seus clients, als consumidors. Aquesta ja és una realitat en Espanya. En aquests dos anys ja tenim diferents clients, tant comercialitzadores, distribuïdores, ESCOs, comunitats energètiques també, i estem gestionant ja més de 10 megawatts d'actius flexibles, des d'indústries, edificis, flotes de vehicles elèctrics, etc. I també hem tret un producte que està pensat específicament per comunitats energètiques. Bàsicament, el que fem és aprofitar la flexibilitat dels consumidors que estan a dins de la comunitat per maximitzar l'autoconsum o bé reduir els costos totals de la comunitat, depenent del que ens demana el client. I amb la flexibilitat que sobra, pues, també podem ofertar aquesta flexibilitat a mercat elèctric per obtenir beneficis extras. Llavors, una comunitat energètica pot ser que estem gestionant processos industrials, flotes de vehicles elèctrics, bateries, climatització, etc. Nosaltres fiquem la tecnologia. I llavors, el que fa el software permet de monitoritzar en temps real tots els recursos flexibles a dins de la comunitat. Llavors, optimitzem la gestió d'aquests actius flexibles per maximitzar autoconsum i participar en mercats elèctrics. Tenim una aplicació que té l'accés com per al gestor de la comunitat o per consumidor, que ara us ensenyaré. I ja està preparada també la plataforma per a la gestió de coeficients dinàmics, que serà una nova normativa que entrarà en vigor pròximament. Nosaltres tenim un model SaaS i la plataforma està totalment ubicada al núvol. Us ensenyo una mica la plataforma com és. Esteu veient la web, sí? Sí. Aquesta és la plataforma per gestor de la comunitat. Llavors, es pot veure en temps real qual és la producció fotovoltaica, l'estat de càrrega de la bateria, els carregadors dels vehicles elèctrics, el consum total de la comunitat i quan s'està consumint en aquest moment des de la xarxa. Llavors, aquí tenim uns indicadors de consum i de producció. També ens referim a la CO2 que s'ha estalviat per la comunitat, la ràtio d'autoconsum i els estalvis total.
en el període que hem seleccionat, aquí podem navegar els períodes. Llavors ensenyem el consum que estem llegint al comptador i la previsió que havíem fet, i també el mateix per la producció fotovoltaica. A més, donem un resum d'on està anant la generació fotovoltaica entre els membres de la comunitat o entre els cargadors, bateries o inyecció a xarxa. També veiem la descàrrega de la bateria, qui l'està aprofitant més entre els diferents membres de la comunitat, i un balanç de l'utilització de l'electricitat, si és des de la fotovoltaica, la bateria o la xarxa. Jo ara la tinc en anglès perquè està configurat així al meu Google, però la plataforma és en castellà també. Llavors, des d'aquí es poden veure, perdó, els diferents membres de la comunitat i entrar a la web dels consumidors en si, que llavors poden veure el seu consum, la seva producció, si hi ha hagut activacions de flexibilitat en aquest període. En aquest cas és un edifici amb dos climatitzadores, que representen una mica més del consum total, a ràtio d'autoconsum. Bueno, té altres funcionalitats també, aquí la previsió de flexibilitat, però no tinc molt de temps per ensenyar tota la web, però si teniu més, si voleu una demo completa ja us l'inici. Amb més calma. Llavors, el model de negoci de bambú és un SaaS, com us deia. El que fem també és acompanyar els nostres clients per identificar els actius flexibles. Llavors tenim entrevistes amb el responsable de planta, que ens explica com és el procés industrial, i llavors junts identifiquem els processos que sí que tenen potencial de flexibilitat, i també identifiquem en quins mercats poden participar i identifiquem totes les restriccions que hem de tindre en compte. Un cop fet això, ja podem integrar l'actiu en la nostra el consum, en la nostra plataforma, per llegir les dades que necessitem i també per poder enviar consignes de par o arranque o canvi de consignes de temperatures, per exemple, per aprofitar aquesta flexibilitat. I llavors, a partir de llavors, ja es pot començar a operar la flexibilitat, i amb aquesta flexibilitat es pot fer dues coses, no? Hi ha dues pates. Per un costat, estalviar diners adaptant el consum als preus, sobretot això està pensat per consumidors que van a preu indexat, les indústries normalment, els grans consumidors, i per l'altre costat també obtindre beneficis per serveis de flexibilitat a la xarxa. Aquest és un cas d'una indústria de fred, que són 13 càmeres de fred, són 5 compressors de 200 kW, també tenen una fotovoltaica instal·lada de 400 kW, amb un consum mitjà de 500 kW durant l'any. Llavors, un cop integrat a la plataforma, nosaltres podíem rebre en temps real els consums dels compressors, el comptador, de la generació fotovoltaica, i també llegir les dades dels sensors de temperatura a l'interior de les càmeres. I això és important per nosaltres també per entrenar els nostres algoritmes i poder saber quanta flexibilitat hi ha en cada moment. Llavors, en temps real, necessitem modificar el consum, nosaltres enviem consignes per canviar la temperatura de consum de les càmeres, i això implica una reducció o un augment del consum de tota la planta. El que sempre fem és respectar els rangs de temperatura que hem concordat amb el responsable de planta per respectar sempre la qualitat del producte. A més, el flexumer sempre té possibilitat de declarar una indisponibilitat a una activació des de la nostra web. En aquest cas, la indústria ha pogut ahorrar més del 6% de la seva factura, uns 40.000 euros anuals, i també pot generar fins a 50.000 euros per serveis de balanceig a la xarxa, amb un valor total de 90.000 euros per any. I això és molt important sense afectar el seu procés i sense cap inversió, perquè ja tenia un sistema de monitorització i de gestió que hem integrat a la plataforma. Això també va permetre reduir les emissions de CO2, de 130 tonelades de CO2, perquè cada cop que ofertem aquests serveis a la xarxa,
Bàsicament estem substituint una planta de generació a gas. Llavors té un impacte ambiental molt, molt potent també. També estem en altres projectes específics de comunitats energètiques, on s'implementa d'Airai, que també és soci de Bambú, amb, com partners Kilòmetre Zero, OMIE, Energix i altres empreses. I aquí estem gestionant les bateries de la comunitat energètica del Pallars. Començarà en breu aquest projecte. Un altre és el SmartLEC, que és en aquest cas del context hospitalari del Pere Virgili. I ja tenim ganes de començar altres projectes de comunitats energètiques, més enfocades en indústria. I qualsevol pregunta, estaré molt content de respondre. Moltes gràcies. Espero no haver-me allargat massa. Genial, Matia. Moltes gràcies. Entenc que parlaves de 500, el cas pràctic era un consum de 500 quilowatts, però això era la potència pic, entenc. El cas pràctic la potència pic en aquell cas era un megawatt, però diguéssim que consuma més durant l'estiu, una mica menys d'hivern, llavors una potència mèdia de consum de 500 quilowatts. Val, perfecte, perfecte. D'acord. Bueno, després ja anirem a resoldre preguntes. Moltíssimes gràcies. També voldria reconèixer, perquè l'altre dia parlant amb en Mati, es veu que porta des de 2015 aquí i parla un català increïble i molt a valorar. Moltes gràcies, Matia. Llavors, passem a Bufalvent, una cooperativa, una comunitat energètica en format cooperativa, i per això tenim avui a la Montserrat Ambrós i en Josep Rosell, que ens explicaran doncs, aquesta experiència. Endavant. Què tal? Vale, us compartirem la pantalla i bon dia a tothom. Bon dia. Res, encantats d'estar aquí. Dono pas a la Montse, una mica que us farà la primera part de la presentació i jo entraré en la part final, d'acord? Molt bé. Gràcies per la invitació. És un plaer estar aquí amb tanta gent que conec, perquè vaig veient els noms i demés i amb tècnics que hem coincidit en d'altres ocasions i amb l'etern col·laborador de Polígons, el Santi. Hola. Bueno, jo us explicaré aquesta aventura a la que ens hem embarcat els empresaris de Bufalvent, que és aquesta comunitat empresarial energètica. Hem vist aquí una oportunitat a través d'aquesta iniciativa per poder ajudar a algunes empreses doncs, que estan tenint aquestes grans dificultats per assumir aquest augment del cost energètic que tenen en l'actualitat. Lògicament, nosaltres no hem començat... És important que entenguem que no hem començat fent una comunitat energètica. Val? Portem molts anys intentant ajudar les empreses, col·laborant entre nosaltres, que és, creiem un... És importantíssima aquesta prèvia, no? per acabar proposant solucions energètiques a les empreses, no? Bufalvent, que és qui impulsa aquesta comunitat, es va constituir l'any 90. I aquí vull fer un apunt important, Santi, perquè he pensat, no, aquests dies, sempre hem dit que perquè les empreses s'associïn o necessiten un motiu, i aquest, el de l'energia, pot ser un motiu per impulsar aquestes col·laboracions entre empreses, aquestes comunitats energètiques, aquestes associacions. Nosaltres ens vam constituir a Bufalvent perquè teníem un problema de deteriorament del polígon importantíssim. Aquest va ser el motiu perquè es va impulsar aquesta associació d'empresaris en aquell moment. Ara mateix, l'energia pot ser un motiu. Pot ser un motiu perquè en els polígons industrials de Catalunya hi hagin aquest impuls. No? Aquí els tècnics teniu una feina molt important a fer, no? Perquè podeu vincular aquestes associacions entre empreses o aquests projectes. No? Bé, nosaltres no em vull allargar més en aquest sentit. Ens vam constituir a l'any 90, però el 2019, de forma lògica, i els empresaris van dir, tenim un model a Manresa que funciona, que és la gestió de Bufalvent, i els altres tres polígons, que són Trullols, Pont Nou i Els Dolors, van dir, ostres, anem a aprofitar l'expertesa del polígon de Bufalvent per gestionar-nos de forma comunitària. Ens vam tornar a associar. Aquesta associació es va tornar a associar amb els altres tres polígons de Manresa, amb un impuls clar doncs, de millora dels polígons, de consolidar
un model compacte, cohesionat, mediambientalment eficient, millorar la competitivitat de les empreses i crear ocupació. Sempre de la mà de l'Ajuntament de Manresa i amb l'ajuda contínua de del Departament que el Santi representa de la Diputació de Barcelona. Si passem, bueno, en l'actualitat ja ho veieu, Buscalvent està gestionant 600 empreses aproximadament de 4 polígons industrials i aproximadament 10.000 treballadors. La governança és sempre des del punt de vista dels empresaris, que a continuació estan constituïts en juntes directives, cada un dels polígons, i aquests formats en àrea de treball. Cada empresari a l'àrea de treball on s'hi sent còmode i on hi entén una mica, per dir-ho d'alguna manera, no? En aquest cas, el tema de la cooperativa, de la comunitat energètica, lidera l'Associació d'Empresaris de Buscalvent, però vol arribar als altres polígons, no? Per què Buscalvent? Perquè Buscalvent té una expertesa en tot aquest tema. Des del 2015 estem treballant en l'àrea de l'economia circular, val? Tenim en funcionament una oficina de sinergies en el polígon, que un dels àmbits en el que està treballant és l'energia, des de fa molts anys, ajudant a les empreses a fer estudis d'eficiència energètica, a impulsar algunes ajudes per temes concrets. Després en Josep us explicarà més aquest tema. Però, sobretot, tenim aquest objectiu des de l'oficina, no?, de garantir l'accés a l'energia assequible, segura, sostenible, moderna per totes les empreses del polígon. Objectius i reptes que tenim des d'aquesta oficina. Bueno, no partim de zero, és a dir, tenim aquest llarg recorregut associatiu i cooperatiu, perquè és importantíssim per aquest tipus de projectes aquesta relació i cultura de treball col·laboratiu. Si més no, nosaltres l'entenem així. Tenim un projecte i una estratègia pel 2030 en aquesta oficina, que és aquest gestor energètic compartit entre empreses, que ja està funcionant i que en aquest cas és el Josep, crear 100% d'energies renovables a tots els països de la ciutat. Aquí estem i aquí arribarem. És una necessitat i, per tant, aquí estarem. Neutralitat d'emissions, fer instal·lacions fotovoltaiques o impulsar-ne, crear aquesta possible comunitat energètica per autoconsums col·lectius. És possible que Buscalvent tingui també un projecte de mini eòlica i fer realitat una xarxa de calor que estem molt, molt en un punt molt important. Fa molts anys que hi treballem en aquesta possible xarxa de calor, però ha agafat un impuls importantíssim en aquest últim 2 mesos, perquè Aigües de Manresa, que és una empresa molt important de la ciutat, que gestiona tot el tema de la xarxa d'aigües, ara per encomana de l'Ajuntament s'ha posat en temes energètics i ens està ajudant. Tenim un tècnic molt potent que està treballant aquesta... Bueno, tu, Jesús, ja ho saps perquè has col·laborat també amb ells i has parlat. Aquesta xarxa de calor pensem que ja té un projecte bàsic i a primers de l'any que ve tindrà un projecte executiu per poder-se fer realitat. Un projecte molt potent també que passa pel polígon. Seguim, Josep. Vale, el procés de creació d'aquesta possible comunitat energètica. Bueno, tot va néixer a partir d'un recurs de l'administració local de la ciutat de Manresa, en què es va contractar un assessorament tècnic per fer un estudi potencial fotovoltaic del que era el polígon. Estàvem pensant en aquesta comunitat, però vam voler prèviament fer aquests estudis, no? Que van resultar... Sí, seguim... Ens van donar aquest mapa de radiació solar. Aquestes són totes les cobertes que tenim a Buscalvent. Aquest estudi va resultar, doncs, aquest mapa de radiació solar i un altre mapa de potencial, és a dir, què consumien i què podien produir totes aquestes teulades, no? Preguntant a les empreses quines corbes de consum tenien, etc, etc. Llavors, d'aquest resultat, que vam fer aquest estudi personalitzats a empreses, vam veure que era perfectament viable una comunitat energètica de Buscalvent i que també Buscalvent podia ser totalment autosostenible. Hi va haver una empresa aquí al polígon molt atrevida, que a més el director general és un alemany amb molta, molta, molta trempera, que ens va dir: hem de fer com a Alemanya. A Alemanya hi ha pobles que s'han desconnectat de la xarxa.
sí que es generen i es gestiona la seva pròpia energia, no? Per tant, aquí estem, eh? Volem anar cap aquí. Seguim. I així, doncs bé, el procés i l'anàlisi de la posada en marxa d'aquest projecte, doncs va sorgir de la següent manera. Un altre cop, l'Ajuntament de Manresa sol·licita a la Diputació de Barcelona un ajut que ja és molt concret per estudiar la possibilitat de crear comunitats energètiques en un àmbit territorial concret. Ens ajuden moltíssim aquest grup de cooperatives que abans parlava el Jesús, que és E-Plural, moltíssim ens ajuden perquè ens ajuden a dimensionar un projecte que inicialment era de 17 empreses, estructurar aquesta possible organització legal i qui governarà aquesta comunitat, qui pot arribar-lo a governar. Fem també la diagnosi tècnica i potencial de generació d'aquestes 17 empreses, inicialment. Això era un estudi. I l'estudi de viabilitat econòmica. Què cal invertir? Què generarem? Quan ens costarà? I què ens estalviarem? I quan podrem amortitzar tota aquesta festa, no? Per dir-ho d'alguna manera. Val. Com que tot això és viable, es veu possible, ho expliquem a les empreses del polígon, els diem que, a més, hi ha possibilitat, que això tampoc no és important, de poder arribar, si som els primers o dels primers, a unes ajudes econòmiques importants que poden subvencionar la part d'infraestructura. I aquí s'hi apunten, en aquesta nova aventura ja més concreta, 31 empreses. Dic 31, però que vam tallar-ho, vam dir prou, perquè ens hem de constituir. Vull dir, ja entrareu després a la comunitat amb una altra, vull dir, en una altra fase, no? Doncs de forma també totalment democratitzada, vam fer una primera fase de consultes per aquest nom d'aquesta cooperativa entre totes les empreses, varen fer diferents votacions i finalment aquí teniu el nom de la comunitat energètica empresarial Manresa Il·lumina, que és la comunitat energètica que gestionarà tota aquesta infraestructura. Per què? Doncs mira, per estalviar des del primer moment els costos energètics de l'empresa, des del primer moment, per consumir energies renovables, perquè també molt important, les empreses no s'endeuten, l'endeutament el fa la cooperativa fora de l'empresa. L'energia no hauria de ser un deute, o sigui, les empreses entenem que els seus deutes han d'anar relacionats amb el seu procés productiu. Aquest és una cosa que ha de sortir fora dels seus balanços i així serà a partir de la cooperativa. La participació voluntària i oberta, entenem que ha de ser totalment democràtic, poden entrar i sortir quan vulguin. Optimitzem cobertes, moltes, o sigui, empreses amb cobertes de molts metres quadrats amb un molt poc consum energètic i petites cobertes amb indústries a dintre que consumeixen moltíssim. Val? Per tant, respon a l'essència d'aquesta comunitat. Anem a compartir tot això, no? I sobretot, això ens han ensenyat molt els de E-Plural i estem molt alineats en aquest concepte de l'economia social. O sigui, entenem que aquest projecte es basa en això, economia social. Com funcionarà aquesta comunitat energètica? Com us dic, a partir d'aquesta cooperativa de serveis, que torno a repetir, respon a aquest projecte d'economia social, 31 empreses l'han constituïda a partir d'una assemblea general constituent i que va alhora nomenar un consell rector, val? Que són els propis socis de la cooperativa. Persona jurídica basada en la participació oberta i voluntària, això forma part de la finalitat de la cooperativa, controlada pels propis socis i membres i que desenvolupin projectes, ja ho veieu, d'energia renovable, eficiència energètica i demés. Mai tindrà guanys aquesta cooperativa, guanys financers. On pot tenir, però repercutiran en els propis socis i en els propis projectes que tingui la cooperativa. Totes les persones propietàries d'immobles de Manresa poden formar part de la cooperativa. És important dir que aquest projecte neix a Bufalvent per un tema d'estructura mental i de potència, potser, de les pròpies empreses,
però vol arribar a totes les empreses de polígons de Manresa. Bufalvent, Trullols, Pont Nou i Els Dolors formen part de la cooperativa, val? I es desenvoluparan projectes en una segona fase. Sense ànim de lucre, tots els beneficis, el que us deia, es tradueixen en estalvis pels socis, o bé millora dels projectes, o bé amortitzacions anticipades, o bé, però sempre seran a dins de la pròpia cooperativa. Serveis, bueno, el que ja us imagineu, el soci pot entrar i sortir, un règim totalment democràtic, per això no ens han queixat mai una SL, l'associació pròpiament d'empresaris tampoc, perquè entenem que no té prou muscle legislatiu ni econòmic per suportar una inversió tan important, i ens sembla, perquè, per exemple, nosaltres, per essència, estem exempts d'IVA. És una qüestió, vull dir, qualsevol associació de qualsevol àmbit neix sense ànim de lucre, exempt d'IVA. Nosaltres tenim una notificació d'Hisenda que ens diu que estem exempt d'IVA. Per exemple, no cobrem IVA i el paguem tot. Val? Llavors, ja aquesta qüestió ens limitava moltíssim i ens dificultava. Per tant, bueno, ens va semblar això, no? El tema aquest de construir una nova entitat, també, doncs, això, totalment democràtica, un soci i un vot. Una SL no seria mai així, perquè va per accions i, per tant, és diferent. Les instal·lacions que construirem seran propietat de la cooperativa. Val? Llavors, el que regirà tota aquesta propietat i tots els serveis seran reglaments de règim intern que s'hauran de desenvolupar dins de la cooperativa i que els aprovarà l'Assemblea General de Socis. Per tant, seran d'acord amb totes les casuístiques que formen dels socis, perdó, que formen la comunitat energètica. No ens limitarem només a l'energia solar fotovoltaica. Volem impulsar des d'aquesta cooperativa altres serveis, com ara la compra agregada d'energia per qui no pugui tenir plaques solars, per exemple, el que us deia de la eòlica justament a Bufalvent, tèrmica amb biomassa, carregadors elèctrics per vehicles als polígons, mobilitat sostenible, etcètera, etcètera. I on som? Doncs bé, com us he dit, el dia 2 de novembre es va constituir la comunitat energètica, es va signar notarialment, es va formalitzar. Estem en aquest moment formalitzant la participació d'altres empreses en aquesta comunitat. Ahir, per exemple, Aigües de Manresa ens va confirmar que entrarà la comunitat energètica ja en la propera Assemblea General. Ells formaran part de la comunitat perquè volen estar amb el tema xarxa de calor i també ens ofereixen una teulada d'un dipòsit d'aigua que tenen dintre del polígon per instal·lar plaques solars, per exemple. I estem negociant per una banda, el Consorci de Serveis Educatius i Socials que hi ha dintre del polígon, que és l'Escola Bressol, que és un consorci format per l'Ajuntament i l'associació, perquè també s'inclogui en aquesta cooperativa, i l'Ajuntament de Manresa, que també té algunes teulades que podria posar a disposició de la comunitat. A partir d'aquí, com que entra la definició, doncs, de tècnica de com aquestes instal·lacions funcionaran, dono pas al Josep perquè expliqui aquesta part. Gràcies. Bé, gràcies. Roger, em penso que anem una mica tard, no? Sí, jo t'anava a comentar, podríem acabar de deixar per donar pas a AgroReus, però després al torn de preguntes, si a cas incorpores la teva part, sumant unes les preguntes que es puguin fer. Val? Exacte. Ho fem així, en format de preguntes, que ja responem una mica quines són els detalls tècnics i com anem de timings amb la Manresa Il·lumina, etcètera. Sí, doncs deixo de compartir i donem pas a AgroReus. Disculpa, merci per la comprensió. Llavors, sí, donem pas a Héctor Loriente i a David Arias d'AgroReus. Endavant. Bon dia. Em sentiu bé? Vale, vaig intentar ser superràpid per mirar a recuperar temps. No portem presentació també per ser més àgil. Em presento molt breument. Jo soc soci fundador de la consultoria d'enginyeria Cefiner, que portem des de fa 3 anys treballant en projectes de comunitats energètiques
des de la vessant de consultoria, també enginyeria en execució i instal·lacions d'autoconsum compartit, també tenim un software específic de comunitats energètiques i això fa que tinguem experiència en, ara ja en torn a 20 comunitats energètiques. I avui us presentem el projecte AgroReus, que intentaré explicar-la també molt ràpid i bueno, aprofitar el torn de preguntes si hi ha dubtes, perquè també m'agradaria donar pas a parlar al David, que és un dels empresaris, diguem, que participen en el projecte. Però jo us explico una mica la història des de l'inici. Això, el projecte és una iniciativa que neix per l'interès de l'Ajuntament de Reus. L'Ajuntament de Reus, perquè ho sapigueu, el municipi de Reus és un dels més potents, diria jo, de Catalunya a nivell d'actuacions d'energia, mobilitat elèctrica, generació des de fa molts anys, o sigui, instal·lacions fetes de l'any 95, em sembla, fotovoltaiques, és un històric, diguem, de la sostenibilitat. Està fins i tot o està promovent una comunitat energètica en el municipi, però i també, molt important, estava en l'impuls de crear una comercialitzadora elèctrica municipal. En aquest anàlisi el que veu l'Ajuntament de Reus és que el que necessita, que és una cosa que passa en molts ajuntaments, és generar més energia renovable, no? Llavors, on mira? Clar, mira les seves cobertes, les té localitzades, les té impuls de fotovoltaica a les seves cobertes municipals, però veu que no li arriba. I llavors, on mira és cap al polígon. Què passa? Que com també és un ajuntament molt inquiet, també està estudiant, no estava, això parlo fa dos anys, iniciatives d'hidrogen, no? Com sabeu, la Vall de l'Hidrogen maneja molta força a la província de Tarragona, no? Llavors, iniciatives d'hidrogen, i bueno, ho veu tot molt interessant i també, a més, ens coneix a nosaltres, comencem a parlar de comunitats energètiques i, clar, li encaixa tot molt, no? Diu, ostres, doncs, mirem d'impulsar un estudi de generació global en el polígon, on una de les formes pugui ser comunitat energètica, per anar màxims, el que han anat explicant diversos ponents també, no? Aquesta necessitat d'anar màxims de generació amb aquest format de comunitat o d'autoconsum compartit, no? Es fa un primer estudi tècnic, no?, amb anàlisi de generació i de consums, on el que s'identifiquen, molt enfocat a l'identificació de generació, perdent una mica la preocupació de, si em permeteu l'expressió col·loquial, de col·locar l'energia en el mateix polígon, sinó anem a generar el màxim perquè si hi ha excedents ja s'encarregarà Reus de traslladar-los en la resta del municipi, no? Llavors, aquí es fa una primera identificació, com deia, de 37 empreses amb 42 punts de subministrament, perquè hi ha empreses que tenen diverses ubicacions o diversos cups de consum, i 26 ubicacions de generació que sumen entorn a 6 megawatts pic. Perquè us fa una idea, la generació era de 8.500 megawatts hora a l'any i el consum de 3.000 megawatts hora d'aquestes empreses. Sí que és cert que en el polígon segurament hi ha molt més consum, però perquè veiem aquí tenim una compensació, diguem, d'emissions de CO2 associades, diguem, al consum elèctric total, perquè estem generant potencialment més del doble del que consumim. I llavors, diguem, a nivell ambiental, com veieu aquí, encaixa molt bé. Es fan uns primers models de negoci d'explotació, no entraré molt perquè anem molt justos de temps. Es parla de fer un pilot, un possible pilot d'un mega i mig, i en totes aquestes apareixen les línies del C-Implementa, no? Això fa que doni un impuls molt fort en el projecte. Aquí es fa una reflexió de quina és la figura jurídica idònia. Aquí l'Ajuntament hi té molt a dir, no? Perquè aquí, en aquest projecte, en el polígon, més enllà del paper de comercialitzadora o de vehicle de Reus Energia, hi ha tres ubicacions de tres empreses municipals en el polígon i, per tant, aquestes empreses públiques, conjuntament empresa privada, formen aquest teixit, diguem, d'empreses, no? Llavors, l'Ajuntament, finalment, el que considera i dona interessant és el format d'associació. També és un format, crec, lògic per al món de l'empresari. Després en David també pot comentar, no? Perquè ell, els empresaris directament, li diu, escolta, anem a crear una associació per donar forma a la comunitat, anem a presentar-nos aquestes línies d'ajuts, anem ràpid, creiem allò de si golpeas primero, golpea dos veces, vinga, intentem ser dels pioners, i es presenta una proposta penseu que és això, havíem parlat d'un mega i mig de pilot i es van 4 megas i mig amb ubicació a 23 cobertes diferents, una inversió associada d'entorn 4 milions i mig d'euros, perquè pensem que aquí hi ha canvis de coberta d'oralita, hi ha marquesines, és a dir, hi ha instal·lacions d'una certa complexitat, a part d'instal·lacions més convencionals, i es presenta una sol·licitud on es demanen 2 milions d'euros de subvenció. A l'octubre, com deia el Juan de l'IDAE,
resolen les subvencions i l'Ajuntament de Reus és un... Bueno, Ajuntament, perdó. La comunitat energètica de Reus és una de, de les beneficiàries, no? És a dir, estem parlant d'una comunitat energètica amb subvenció concedida i que ja està arrencant, no? Què és el que passa? Aquí l'associació es va presentar, diguem, amb uns estatuts com molt bàsics amb la filosofia fonamental d'una comunitat energètica, i el que s'arrenca aquí un procés en paral·lel, que és on estem ara, que es fan dues coses. Una, estem en la revisió tècnica, sense entrar en molts detalls aquí, el tema de punts de connexió és fonamental, s'està fent una tramitació conjunta de punts de connexió, pensem, torno a dir-ho, són 4 megas i mig que s'aboquen a xarxa en format d'autoconsum compartit. Qui hagi fet autoconsums compartits sap que és bastant complex, això als empresaris també els dic que hi ha una certa complexitat tècnica, però que es pot superar, distribuïdora costa de vegades que col·labori, però també s'està evolucionant i s'està treballant en la part més del règim intern de govern de la pròpia associació, on s'està avançant en determinats aspectes, com per exemple entrant una mica en la part econòmica, el que es presentava en el pla de treball en l'IDAE, es presentava una visió a futur de l'energia, on el que es preveu és que l'empresari que faci, bueno, on es faci instal·lació d'aquella coberta, tens la visió d'un autoconsum directe, per dir-ho d'alguna manera, sota la mateixa coberta, on hi ha un estalvi del total del cost de l'energia que s'avalua en 120 euros megawatt-hora. Pensem que actualment els costos estan al doble o al triple d'aquest valor, però en aquesta visió de 10 anys és d'aquesta manera, on es parla de compartir energia a valor de 90 euros mega, tornem, és molt inferior a l'actual, i hi ha una venda d'excedents de 50 euros mega que recolliria, diguem, o compraria a la comercialitzadora municipal, que destinaria aquesta energia tant als usos municipals com a vivendes vulnerables. Aquesta és una mica la idea, ho estic explicant ultra breument, si voleu després em pregunteu detalls, però en aquest model, diguem, en aquest model a preus a futur i fins i tot es fa una simulació on hi hagi que l'aprofitament de l'energia sigui molt baix i que hi hagi un volum d'excedents molt alt, o sigui, amb un volum d'accents d'un 70%, que és molt elevat, i amb aquests preus de futur, fins i tot així, surten uns retorns entorn a 10-12 anys. Què passa? Que a preus actuals, i a més ara amb la subvenció i amb un autoconsum, diguem, més optimitzat, estaríem parlant, clar, de retorns ja molt més curts, a 2-3 anys, diguem, i precisament una de les coses que s'està polint ara és en el preu a què compra excedents a l'Ajuntament de Reus, la comercialitzadora municipal, que, bueno, doncs que pugui estar més ajustat, diguem, a mercats de futur públics, etc. No? Tot això està sent molt interessant. Això us ho puc dir jo des de fora, que he participat en moltes comunitats. La veritat que els empresaris, aquesta sinergia del món d'empresari i del món públic està funcionant molt bé, també dels grans, perquè aquí hi ha una empresa que posa 14 cobertes i d'altres més petits, com pot ser el cas del David, que he volgut portar-lo perquè ell aporta una coberta de 60 kW, però té una visió de futur molt interessant també, que David, si pots explicar una mica, no? És molt interessant. Jo crec que està funcionant força bé. Aquí el format d'associació, aquí, doncs, bueno, aquí sí que està funcionant bé. I poca cosa més, ho he intentat explicar molt ràpid i m'agradaria al David que una mica expliqui com ho ha vist ell com a empresari. M'agradaria que donés l'altra visió, com ho va veure, com ho està veient, per què t'hi has ficat, David, i com veus això, si estàs engrescat o no, que jo crec que sí, esperem que sí. I sobretot tots t'esperen a tu, perquè aquí hi ha molts empresaris que volen saber la visió de l'empresari, o sigui que... Endavant, David, explica. Doncs, hola, bon dia a tothom, gràcies a l'Ajuntament i a tots els participants. Bueno, el que diu el lector, la part tècnica més o menys ja l'ha explicat ell, la meva part trobo que és més de l'usuari final, del que decideix que sí o que no i per què, fora de tema de quilowatts, tema de consums i tal. Mireu, la meva empresa és molt petita, una empresa familiar, jo soc la segona generació i aquí fem manteniment i muntatge de sensors. Què té a veure això amb l'estalvi energètic? Jo crec que hem de diferenciar la part personal de l'empresari, com a persona, i la de l'empresa. Com a part personal, home, el tema de contaminar menys, ser viables, ser verds, ajudar els veïns, temes aquests més de valors que no pas de números, ha de ser personal això, cadascú pot ser el que vulgui. Què va passar aquí? Que a nivell d'empresa, nosaltres, perquè us feu una idea, la meva darrera factura de la llum van ser 230 euros.
A mi el tema consum afecta una miqueta, però no... Però el que sí que passa, tenim 15 vehicles. Llavors, s'ajunten els vehicles, que nosaltres, la nostra feina és arribar a casa del client, de la comunitat de propietaris, normalment. Llavors, s'estan estenent les zones de baixes emissions i d'aquí poquet, 5, 10, 15, no sé, els meus vehicles no podran arribar aquí. Llavors, estem veient que s'ajunta que haurem de necessitar algun tipus de vehicle elèctric amb la borrada que està passant ara amb el tema de costos de l'energia. En aquest impàs va aparèixer amb un projecte de conforme ser totalment independents a nivell energètic. Sortia gairebé a meitat de preu, amb l'avantatge també, a més, del tema dels excedents, que poden anar a Reus Energia i Reus Energia el pot aprofitar tant pels edificis municipals com per vivendes amb pobresa energètica. Llavors, clar, aquí s'ha produït s'ha ajuntat unes petites inquietuds que teníem amb unes facilitats absolutament enormes, però enormes, perquè ja dic, jo a nivell d'empresa, ja dic, som molt petits. Hi ha empreses en aquesta associació que són gegants. Normalment els petits, aquestes ajudes, subvencions, participacions, ens passen de llarg. No les veiem, ho sentim a la tele. Hòstia, hi ha no sé quants milers de milions d'euros per The Next Generation. I normalment agafem morralla. I aquest ha sigut un projecte, ho dic de primera persona, que el viurem, l'estem aprofitant i si no passa res d'aquí 10 mesos o alguna així, ja estarà tot instal·lat. Ara estem en el projecte tècnic, com diu l'Hector, però, clar, la idea de poder ser independents d'autoconsum, ja consum zero, però poder ser independents de no... Ja tenim prou feina o prou mals de cap en cadascun el seu sector. Que t'hagis de preocupar a quan estarà el quilowatt, com podràs créixer, què t'impedirà que tot això ho tinguis a banda i que passis de ser consumidor, que has de comprar el preu que t'he dit, a ser productor, hòstia, te dona un canvi de paper que ara és molt important, perquè jo no crec, sincerament, que ara estem perquè que si Ucraïna, que si el Putin, que si tot això. Jo, sincerament, no crec que quan acabi la guerra, s'acaba, espero que sí, que veiem l'euro, el litro de gasoil a euro 20 o a euro 10, ni que el quilowatt baixi a nivells... El que veiem és que l'energia s'està tornant com una miqueta de valor d'especulació que no crec que vagi a millor. Torno a repetir, si podem ser autosuficients i, a més, ajudar el veí del costat, a la nostra ciutat també, hòstia, ja dic que ha sigut tot un pack que ha vingut tot de sobte, ha sigut molt ràpid, l'associació s'ha muntat en 3 mesos, l'Ajuntament ha col·laborat moltíssim i ens estem reunint empreses gegants d'aquí de Reus, amb empreses molt petites, com jo, i l'Ajuntament. I tots veiem que l'objectiu comú és fantàstic. Ja està. Si teniu alguna pregunteta ja més tècnica o... Però volia transmetre l'esperit aquest que, hòstia, és una idea molt bona i que pel futur serà totalment imprescindible. Merci. Genial. Moltíssimes gràcies, David. Bé, doncs, passaríem al torn de preguntes. Abans, però, volíem fer algunes reflexions que, de les coses que han anat sortint, per exemple, des de l'Ajuntament doncs, ja hem anat una mica fent acompanyament a aquesta línia. Per exemple, vam fer estudis, vam demanar estudis per determinar el potencial fotovoltaic de les empreses de Sant Feliu, on es van poder inscriure fins a unes 20 empreses. I ara mateix, també recordar a les empreses aquí presents i les que puguin veure aquest vídeo després, la gravació, que estem fent prediagnosis energètiques a indústria. Llavors, també és important, si volem tenir el control del consum energètic de la nostra empresa indústria, que sapigueu que ara hem allargat el període d'inscripció per a aquests estudis, per les prediagnosis. Llavors, si hi ha alguna empresa a Sant Feliu que encara no s'ha inscrit i ho tenia pensat,
que ho tingueu present, perquè com veureu seré és un dels punts de partida per poder desplegar les comunitats energètiques. Llavors, anem a les preguntes i bueno, les faig totes, les aneu recopilant, d'acord, a cada ponència i anirem donant pas. Llavors, ens preguntaven... La Marta Morera de l'EICAEN ens volia preguntar com resoldre barreres vinculades a l'heterogeneïtat d'empreses i situacions particulars d'aquestes, no? Naus de lloguer, dependències de grups internacionals, que a la pràctica dificulten que estiguin totes sota un mateix paraigües. No? Ja ha pogut sortir alguna pregunta, o sigui, alguna reflexió i alguns comentaris en aquest sentit, però com podem fer per això, que per ajuntar diverses empreses? Si voleu donar algun detallet més concret, després, o com he aconseguit ajuntar-les. Després també per en Jesús preguntaven quan es parla de part tèrmica, què et refereixes amb calefaccions? També per la Montserrat i en Josep, o bueno, per les diferents experiències de comunitats energètiques, hi havia doncs el software que s'està utilitzant per gestionar la comunitat energètica i si us heu trobat amb el cas de l'autoconsum compartit, impliqui una instal·lació de generació connectada a baixa tensió i un consumidor a mitja o alta tensió, si hi ha hagut problemes en distribuïdora i possiblement a empresa transportista, red elèctrica o de la distribució, bueno, les diferents gestores de les xarxes de mitja, alta i baixa tensió. Comencem per Jesús. Sí, Matia, igual no hi ha una pregunta concreta per tu, però si volguessis fer alguna reflexió en base a la vostra experiència sobre les preguntes que s'han fet, també estareu oberts. Així que endavant, Jesús. Sí. No, quan parlo d'energia tèrmica, parlo d'energia tèrmica en la seva globalitat, calefacció i procés. Llavors, en funció dels processos, aplica un sistema a un altre. Llavors, bueno, és a dir, no m'extenc més, no? O sí? És a dir, només un res, 10 segons. La importància del que m'he parlat dels diferents tipus de xarxa, de les xarxes aquestes que reclamen una segona etapa per acabar d'ajustar-se a les demandes del consum, jo crec que això és, i respon una mica la part tècnica de la pregunta de la Marta també, és a dir, que dona molta més flexibilitat a la xarxa, que no dimensiones una xarxa per un fi concret, sinó que aportes una base que després cada empresa s'encarrega d'adaptar a les seves necessitats. Amb bombes de calor arribem on arribem. Si tens un procés d'oli tèrmic, no. Però sí que una primera etapa ja la tens feta i això te dona una reducció del consum final, que és el que anem a buscar. Les experiències, i aprofitant també, Josep, que faltava comentar. Sí, vaja, la pregunta és senzilla. Nosaltres aquí, clar, això no m'ha donat temps d'explicar-ho, no? On està? O sigui, la Manresa Il·lumina és la cooperativa... S'ha creat el 2 de novembre en base a un estudi tècnic que es va fer amb 17 empreses, ara en són 31. Més llista d'espera, no? Ara on estem? Revisant projecte tècnic. No? El projecte inicial era, es plantejava fer 8 instal·lacions en autoconsum compartit, 1,8 megawatts, 1,3 milions d'euros d'inversió, això és el que estava previst, i els números sortien amb una amortització de 5-6 anys. L'esquema era autoconsums compartits en diferents llocs del polígon, regint-nos pels 500 metres que ens deixaven llavors. Ara és un quilòmetre, amb el qual també s'ha de refer, d'acord? I tot això es va fer, tots aquests càlculs es van fer amb els estudis que teníem fet des de Oikos i Simbios, que és on treballo jo, i a través, i també ajudats per la cooperativa Plural, no? On estem ara? O com ho vam fer això? Doncs amb el nostre software propi, els nostres càlculs, d'acord? I vam fer el dimensionament. Com es gestionarà la comunitat? Partirem de la base de dades i la forma funcional que ja té l'associació, d'acord? Per gestionar el que és la part, diguem-ne, administrativa, no? Però tota la part tècnica, això falta definir. Això és un gran dels grans reptes que ens trobarem, bueno, en el proper semestre. De fet, l'objectiu és començar a muntar, si arribem, les instal·lacions fotovoltaiques de cara a l'estiu. O sigui, tot el planning que tenim és demanar ara l'implement a línia
bueno, el 4, implementa 4, perquè segurament la inversió pujarà més d'un milió, i a febrer, març, treure licitació, que serà licitació privada, es tenia els plecs redactats, uns 3 mesos de construcció, més o menys ens anem a l'estiu si tot va bé, no? O sigui, quan s'ha muntat plaques. Quantes se'n ficaran, com? Encara no, tot just estem ara revisant números, val? I com deia, el software és un gran repte. Quin software en farem servir per gestionar aquesta comunitat? És una de les grans coses. La sort és que a través de, bueno, amb l'ajut o amb el recurs que tenim amb els companys de Plural, estem també dintre un projecte de projectes singulars de la Generalitat, on una part ja és testejar un software. O sigui, igual arribem a gestionar la comunitat amb aquest nou software que serà programari lliure, és a dir, codi obert, i totes les comunitats, si tot va bé, totes les comunitats energètiques ho podran fer servir. Passem, doncs, a Grau Reus, per acabar de respondre les preguntes. Sí, bueno, i aquí hi havia una batuda bastant extensa de preguntes respecte a una de la participació, no, d'empreses de diferent tipologia. Jo el que diria és una mica el que ja estem veient. O sigui, has d'intentar, bueno, posar-te d'acord amb uns quants empresaris primer, no tenir l'obsessió que siguin tots, i arrencar. Això sembla una mica absurd dir-ho, però és així. O sigui, nosaltres, tant a Agroreus com a d'altres experiències, a Agroreus hi havia, com deia el David, o sigui, aquí hi ha una empresa molt gran, que hi participa. Això és una iniciativa que inclou empresa pública, que tampoc és simple, però s'han trobat solucions. Sí que han caigut pel camí de la proposta inicial alguna empresa multinacional, perquè per qüestions de que la central havia d'aprovar-ho era molt difícil, però en aquest no, però hi ha altres projectes que és al revés, que hi ha una empresa multinacional que és la que està impulsant més, no? De fet, en el projecte Bufalvent, no? Parlàvem de l'alemany, no? Que ve de l'experiència alemanya i que és al revés, que tiren. I a mi un belga l'altre dia em deia, diu, no, si és que allà a Bèlgica és molt comú fer-ho. O sigui, això depèn una mica, s'han de trobar les sensibilitats i s'ha d'arrencar. Vale? Aquí estem, per sort, portant projectes d'èxit, però no és fàcil i el que és important és començar. Jo no em cansaré de dir-ho. Alguna pregunta tècnica que deia la del Marc? Estamos en ello. O sigui, realment l'autoconsum compartit, la regulació que es pugui permetre compartir en mitja és relativament recent. Estem en un altre projecte que ens han permet connectar a 500 kW amb baixa tensió per autoconsum compartit. I aquí una de les coses que s'està sol·licitant de manera conjunta és algunes, bueno, aquestes especificacions tècniques, perquè hi ha casos de tot. Hi ha un consum petit que es vol connectar a 850 kW, que és la instal·lació més gran de l'Ajuntament, on aquí l'idea és que sigui en mitja, llavors a veure com ho podem fer. En casos a l'inversa, on tenim un consum amb mitja tensió i volem associar una generació, a veure on podem fer aquest punt de connexió. I aquí hi ha molts detalls tècnics que no puc resoldre, em sap greu, però bueno, jo no he portat presentació, però suposo que el Roger pot extendre el meu contacte o diguem, per poder resoldre dubtes. Jo estic obert, diguem, a resoldre's. Marc, en el teu cas, a més ja ens coneixem, i per tant, si vols, en parlem quan tingui aquesta resposta. A distribuïdora és complicada, no cal dir més, els que hi lluiteu ja ho sabeu, és difícil negociar amb distribuïdora, però s'estan posant en línia, a poc, també s'ha dit, però cada cop posen les coses menys difícils, que no vol dir més fàcils. Jo crec que més o menys he respost, no? A nivell del software, per exemple, Reus, ara estem en el procés també de definició i de licitació de les empreses que executaran i estem pendents de comentar-ho, però bueno, sí que hi ha, avui s'ha explicat, no? La gent de Bambú ho entén, nosaltres també, la gent, suposo que és la gent d'Arquenova, no? Dintre de Plural, no? Jesús, o no? Ah, vale, perdona. Perdó. No sé. Oh. O sigui, perdó, eh? No. Deixa'm fer un parèntesis perquè crec que és interessant. És a dir, això dins hi ha els projectes singulars de la Generalitat de Catalunya, que nosaltres com a Plural estem dintre d'un, juntament amb Som Energia, i el que s'està desenvolupant és un software per aigües de gestió energètica on s'integrin verticals, que podria ser el vostre software o de Bambú. És a dir, diferents softwares. No és un software final, diguem-ne. Vale, sí, és a dir, que integrarà diferents verticals que seran les que s'encarregaran de fer cada cosa concreta. Sí. Perquè poder un software és per flexibilitat de la demanda tèrmica, tot el que hi ha. Exacte. El que hem de transmetre és que solucions hi ha.
també és important, eh? O sigui, aquí hi ha... I som diversos que hi treballem i que podem tenir-ne, però que hi ha, que la gent sàpiga que hi ha solucions. És molt important. O sigui, l'important és començar, més, sí. No? És arrencar, exacte, Josep, hi haurà. O sigui que... Genial. Moltíssimes gràcies. Doncs, disculpeu-nos, ens estaríem una bona estona més, però hem d'anar clausurant i per això tenim a la regidora Loren Rieder i al regidor Manuel Leiva per poder fer la clausura. Així que dono pas. Moltíssimes gràcies. Sí, hola, bon dia. Disculpeu-nos que no hem pogut estar abans perquè estem dies amb el pressupost municipal i la cosa està una mica complicada. Però bueno, agrair a les persones tècniques per fer possible aquesta gestió i a les empreses que esteu interessades en aquest tema. Nosaltres políticament apostem per l'economia verda i així és com ho creiem. I jo crec que amb aquestes sessions, bueno, sensibilitzem i també acompanyem, no, a totes vosaltres a que sigui possible, no, aquest canvi de paradigma que és imprescindible per al nostre present i futur. No? Li passo la paraula al regidor de Medi Ambient, el company Manel Leiva, que també vol agrair-vos. Gràcies. Bé, la mateixa línia de la meva companya, donar-vos les gràcies a tothom en nom de tot l'equip de govern i de l'alcalde. És fonamental, la indústria, l'empresa és un vector fonamental en l'abordament del canvi climàtic que hem de fer, que fem, de fet, entre tota la societat. Un vector fonamental, repeteixo, que compta també, doncs, amb l'ajuda de l'administració pública, que alhora és un altre dels factors importants per abordar aquesta crisi, que és una crisi, doncs, ja sabeu, d'abast mundial i que no té un altre remei que ser abordada. Per tant, jo crec que tots els esforços que feu, que em consta, i ara també ho veiem aquí amb els preus i preguntes, que són importants i que a més doncs són esforços encarats també a futur, no només al moment present, són prou importants i prou valorats i valorables, no? I valoritzables, podríem dir també, perquè no hem d'oblidar també que treballar per la reducció d'emissions, per la reducció de consum, per l'optimització de tot el que té a veure amb energies, doncs al final també té una repercussió econòmica que és fonamental per mantenir la sostenibilitat, doncs, de tot el nostre sistema econòmic, del que l'empresa privada, sens dubte, doncs, és un pilar fonamental. Per tant, moltes gràcies, repeteixo, en nom de tot l'equip de govern i endavant amb la feina que ens consta, que és molta, que és molt bona, de molta qualitat i, a més, com deia, carrera de futur. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs fins aquí la sessió d'avui. Us enviarem correus electrònics i penjarem a la web de l'Ajuntament la sessió gravada amb les presentacions, també que les ponències ens donin els permisos per poder compartir les presentacions. Així que ens veiem ben aviat. Moltes gràcies. Adéu.